Bona tarda a tots i a totes. Fa fresquet, ha vingut el fred de cop i aquí ens trobem doncs, un cop més a Can Travi per fer el Consell de Barri de Vall d'Hebron. Doncs, molt ràpidament, vale, us explico una mica els temes que tenim avui per parlar. En primer lloc farem informació i retorn de les actuacions efectuades des del darrer Consell de Barri al juliol. Doncs una mica què és el que s'ha fet en aquest temps, no? I què és el que es planteja doncs fer de cara, diguem, abans del següent, no? Perquè les coses que com a mínim estan en cartera, doncs us assabenteu de primera mà, sobretot, no, a partir d'obres, manteniment, etc, no? Tenim dos punts importants, diguem, el seguiment dels projectes que ja estan en curs, el cobriment de la Ronda de Dalt i el projecte de l'Avinguda Can Marcet, vale? Llavors farem seguiment d'aquests dos projectes. Un tercer punt sobre mobilitat, autobusos i àrea verda, i al final de tot, no, doncs el torn obert de paraules, on bé, doncs amb les preguntes que heu estat entrant, no, doncs podeu comentar qualsevol altra cosa que no estigui en aquest ordre del dia, no, i que creieu que és important que tots els veïns coneguin, no, i que tothom sàpiga doncs en el barri que està passant alguna qüestió, no, que us pugui preocupar. Recordeu, no, que aquests espais són específicament per temes doncs més que requereixen d'una discussió més col·lectiva. Sabeu, no, que teniu doncs molts canals oberts amb l'Ajuntament, el primer, el vostre tècnic de barri, el Jordi, just que el teniu per aquí, que és la, diguem, que és la persona, no, de l'Ajuntament, el tècnic que està doncs destinat aquí a Vall d'Hebron, i bueno, moltes altres vies, no, per fer-nos arribar els temes a l'administració. Doncs aquest primer punt, com deia, d'informació i retorn de les actuacions efectuades, doncs ens ho explicarà l'Eduard Vicente, el nostre gerent. El teniu aquí. Ens acompanyen també el Víctor Valls, que és conseller d'aquí de Vall d'Hebron, el Pau González, el nostre conseller tècnic, i el Manel, doncs com a vicepresident d'aquest consell de barri. Doncs comencem amb aquests temes, Eduard. Ara, que no estava connectat. Bé, molt, molt resumidament, després del darrer Consell de Barri que vam tenir, crec que va ser el maig, sí que vam realitzar un paquet, diguem-ne, de diverses actuacions. Van sorgir de la feina que tenien detectada el tècnic de barri, com deia la regidora, també amb l'associació de veïns, i vam fer un conjunt d'intervencions que es van definir arrel d'aquestes trobades, que jo crec que les vam realitzar durant el mes de juliol, abans de l'estiu, efectes de reposició i renovació de bancs, de baranes, de reparar graons. Va ser com una petita perdigonada, diguem-ne, coses disperses en diferents punts que s'havien vist que eren com crítics, eh? L'entorn dels espais de Joan de Mena, els jardins de Can Brassó, per l'arquitecte Moragues, alguns temes puntuals també de paviment a Josep Pallach, i bueno, tenim coses que encara estem treballant que no han pogut encara ser resoltes a nivell, per exemple, d'enllumenat a l'àmbit de Can Travi o una font que tenim a Rosa Luxemburg que encara tenim pendent de resolució, però els tècnics responsables d'aquests temes estan a sobre. Bé, es va fer tot aquest conjunt d'intervenció, el districte va disposar un pressupost, uns 27.000 euros, i es va fer tota aquesta intervenció variada. No volem acabar amb aquesta feina, diguem-ne, i voldríem seguir treballant
per anar millorant alguns punts que estiguin deteriorats dins el barri, i crec que estem planificant pel mes que ve de desembre una altra trobada amb l'associació de veïns amb posar el foc al que és l'espai públic dins del barri i veure com continuem treballant. Però aquest seria el gruix, diguem-ne, de les actuacions que teníem pendents, o així menors que havien sortit altres consells de barri que havíem recollit i les vam realitzar durant el mes de juliol. Sobre aquest punt de l'ordre del dia, el vicepresident de la comissió consultiva, em sembla que, la comissió de seguiment va demanar intervenir també. Hola, agradeceros a todos. Voy a retomar un poquito con el principio. Me hubiera gustado intervenir al principio. Agradecer a la regidora y al consejero de Barri que en este caso se haya contado, no fue así en el anterior consejero de Barri, que se haya contado con la Asociación de Vecinos para participar en un consejo de barrio que durante 8 años creo que hemos trabajado en este barrio la participación. Iniciamos el primer consejo de barrio que aquí no había más de una docena de vecinos. Hoy podemos ver el éxito que ha tenido el consejo de barrio de asistencia. Os agradezco esa asistencia y agradecer a la regidora, decía, que se haya contado, en este caso no fue así en el anterior, con la Asociación de Vecinos para concertar una fecha que nos fuera bien a todos. El anterior fue decidido de manera unilateral y, la asistencia así fue. Lo podéis ver en YouTube. Fue una asistencia escasa comparado con otros consejos de barrio, ¿no? Dicho eso, me gustaría también hacer un agradecimiento desde la Asociación de Vecinos a Jordi, el técnico de barrio. Por favor, Jordi, si pudieras levantarte. Y lo siento, te tenemos que hacer un aplauso, dar un aplauso. Y Y os explico por qué. Desde la asociación, evidentemente, somos muy reivindicativos, es el papel que nos toca. Tenemos que reivindicar absolutamente aquello que creamos que sea bueno para el barrio y que vosotros nos vais trasladando día a día. Pero creo que tan importante como reivindicar es reconocer que por primera vez hemos tenido un técnico que su interés va más allá del profesional y ha demostrado un interés vocacional con el barrio. De ahí venía el agradecimiento. A partir de ahí, si queréis, vamos desglosando los puntos y vamos tratando y os daremos el punto y la visión de la Asociación de Vecinos al respecto con cada punto que analicemos, que vais a ver que desgraciadamente pues en alguna ocasión coincidimos, pero desafortunadamente no coincidimos, ¿no? El hecho de decir que mantenemos reuniones y la microactuación que decía señor gerente Eduard de en los barrios que en la parte interior del barrio, poniéndonos en antecedentes, era una de las actuaciones que tenía previsto BEC en su programa electoral, y nosotros lo que hemos transmitido es que nos parece insuficiente dado el deterioro que presenta el barrio en el polígono que forma la calle Juan de Mena, Padre Mariana y la Ronda de Dal, ¿no? Es una parte la más antigua del barrio, es la más antigua del barrio y la que presenta una mayor degradación en lo que respecta a escaleras, barandillas, y en su momento desde la asociación lo que denunciamos es que incumplía las leyes de seguridad, las normas de seguridad, que no leyes, más básicas. Hay peligro de caídas a distinto nivel y tiene zonas que son de peligro y con un ojo crítico y técnico se ven rápidamente. Los que vivimos en el barrio toda la vida no nos damos cuenta porque siempre ha estado así, pero las normas y la normativa en lo que respecta a seguridad para el ciudadano, afortunadamente ha ido progresando, como lo ha hecho también la seguridad vial, y esa parte del barrio se nos ha quedado colgada. Desde la Asociación de Vecinos lo que hemos defendido es que es insuficiente y fruto de esa insuficiencia hemos tomado 2 actuaciones. Una ha sido las reuniones que decía Víctor, que vamos a tener para que se haga un plan integral de reforma del barrio. No entendemos cómo eso, un barrio que tiene 45 años de antigüedad, no ha habido actuaciones de mantenimiento. Y 2, lo que hemos hecho ha sido un esfuerzo administrativo y de gestión. Hemos creado una base de datos en la Asociación de Vecinos. Nos hemos dedicado a hacer un recogimiento del barrio de todas aquellas deficiencias que hay, ya sea falta de árboles, papeleras rotas,
escalones levantados, raíces en aceras, bueno, pues todo aquello que puede provocar una situación de peligro y que entendemos que tiene que haber una intervención rápida por parte de la administración, porque se pueden generar caídas y se pueden generar situaciones que no son para nada deseables. Y lo que hemos hecho ha sido crear esa base de datos. Os invitamos a cualquier deficiencia que veáis del barrio, pues hacer una fotografía y localizarla y acercarla a la asociación, porque nuestro compromiso por parte de la asociación va a ser llevar un fichero, un registro, una base de datos y ponerlo en conocimiento de la administración y registrar las fechas en las cuales se produce, se subsana la deficiencia, ¿no? A dato genérico os digo que Parques y Jardines nos decía que, bueno, que prácticamente faltaban X árboles y que no se iban a replantar porque eran zonas que se entendían que no eran necesarias, pero que haciendo ese paseo por el barrio y haciendo fotografías, pues hemos visto que faltaban ciento y pico árboles, ¿no? Que no son unos pocos árboles. Hemos recogido una cantidad de papeleras rotas, una cantidad de bancos, una cantidad de fuentes. Bueno, nos ha costado hacer el censo y únicamente, pues eso, presentaros, animaros a que traigáis esas deficiencias, porque vamos a estar trabajando conjuntamente con la administración para que se solucionen. Y con respecto a la reforma, que era el punto, la cuestión, necesaria, pero muy, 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 muy insuficiente. Estábamos hablando de un volumen, creo, de 40.000 euros, recordar, Eduard, 39. Pues consideramos que eso, que tiene que continuar. Gracias. Per completar les paraules del Manel, arrel de les comissions de seguiment del barri, doncs, va sortir aquesta necessitat de fer una visió seguint les demandes que ens havia fet l'Associació de Veïns per poder fer una primera intervenció, que és aquesta que comentàvem que s'ha fet al llarg d'aquest estiu, d'un total de 39.000 euros, que òbviament és insuficient, que molts dels dèficits que tenen els interiors d'Illa, de Juan de Mena i els carrers del barri, doncs s'han d'abordar amb una visió més gran, perquè no podem solucionar amb aquest tipus de contractació tan petita el que és posar en normativa el que són les antigues escales que pugen i baixen entre els diferents carrers, i que també haurem de veure la titularitat d'aquests espais, perquè hi ha uns certs dubtes de si tot és municipal, si n'hi ha part que són encara de les propietats i com abordar-ho. Llavors, aquesta visió, doncs està molt bé que puguem comptar amb l'eina que disposarà l'Associació de Veïns. També recordar-vos a tots els veïns i veïnes que per petites incidències existeix la bústia ciutadana, ja sigui també via aplicació del mòbil com a telèfon, el 900-226-226, que aquestes petites demandes sobre una paperera trencada, una llum que no funciona, doncs queden recollides immediatament i es dona resposta i també en queden doncs registrades com a demanda ciutadana, i per tant l'administració ha de respondre d'una manera o d'una altra en aquesta petició. Igualment, doncs això, seguirem treballant en aquesta línia de poder fer un pla que millori integralment, doncs, aquests espais dels interiors del barri de la Vall d'Hebron. I una cosa, que la incidència és petita, però sí que per fer retorn, l'Associació de Veïns ens va traslladar una queixa sobre l'ús que feia el Departament de Neteja de l'Ajuntament de Barcelona de la vorera que hi ha just davant del Pavelló de la República. Els veïns que passeu per allà, de tant en tant, un parell de dies a la setmana o així, es deixaven uns contenidors d'un tamany bastant considerable a la vorera, i l'Associació de Veïns ens va traslladar que l'ús de la vorera no era per deixar-hi contenidors o altres elements voluminosos, sinó perquè els veïns i veïnes pugueu caminar. Això era fruit d'una decisió de mandats anteriors, que era, aquí es fa el canvi de les compactadores dels mercats del Carmel i d'Horta, que no tenen espai físic en el propi mercat per fer aquest canvi. I es fa el canvi, aquí s'intentava fer en calçada, però quan la calçada estava ocupada es feia la vorera. Nosaltres entenem que això no és l'espai, la vorera no és l'espai per deixar un contenidor, anar-ne a buscar un altre i fer tots aquests canvis, i atenent aquesta petició que ens feia l'Associació de Veïns, farem una reserva per l'ús de neteja entre el Pavelló de la República i Can Travi, on neteja pugui fer aquestes operacions sense
ocupar espai dels vianants en la vorera i, per tant, minimitzant els riscos de que hi hagi qualsevol contacte entre els contenidors i les persones. Això ja està, ho hem tramitat amb Guàrdia Urbana i amb Neteja, ja està aprovat i es farà properament. La idea és que sigui una reserva de dilluns a dissabte diària i, per tant, que a la nit puguin estacionar els veïns i veïnes, però que sí que durant el dia quedi lliure per poder garantir que Neteja pot fer servir la calçada i no cal que pugin a la vorera. Com d'aquest tema de, més de petites actuacions i de manteniment, hi havia algunes preguntes de les que heu entrat per escrit que fèiem referència, vale? Si us sembla, anem cridant pel nom a les persones que han fet preguntes que tenen a veure amb això. El primer era el Lluís Almirall Santacana. Un momentet, que li passaran el micro. Bueno, jo us volia dir la plaça aquella d'Arquitecto Moragas, des de primers de setembre hi ha aquella font, hi va haver un brètols, que van trencar el marbre i se'n van endur l'aixeta o el grifo. Això ens van venir l'Ajuntament, van posar dos valles de plàstic i allí ha quedat, des de primers de setembre. Això ens, com fa vent, aquelles valles de plàstiques volen per la plaça. Això és una de les queixes. L'altre, al mateix puesto, efectivament vau posar una sèrie de bancs, molt bé, ara hi han plantat els arbres, però hi ha cinc forats que han quedat allà, que jo he vist gent a caure, perquè si són en línia, molt bé, però aquí hi ha un forat, aquí hi ha un altre. Aquest altre dia vaig veure un home que mirava així i bomba, perquè té quasi mig pam de fundària. Un altre, un noi, va fotre una ensapegada pel ser jove, pel mòbil, pa, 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 bomba. Això també es tindria de mirar, de solució. O per lo menys, si no, tapar a la mateixa alçada perquè no es pugui caure. Després hi ha una altra cosa, l'altra font que vull dir, és aquí al carrer, o sigui, al Col·legi Pau Casals. Nosaltres anem a fer teixir els dilluns i dimecres, durant tot l'any, menys el mes d'agost. Hi ha una font que fa dos estius, no hi ha aigua. Dos estius. L'aigua l'hem de portar de casa. Això ens ve Parques i Jardines i la professora ha trucat diverses vegades. No se preocupe que passamos la nota. No se preocupe que passamos la nota. Avui encara no funciona. Això és la meva queixa. Moltes gràcies. La Josefina Soler. Aixequeu la mà, sisplau, que així els us poden trobar per donar-vos el micro. No, bueno, ja volia dir el que ja hem comentat abans sobre... el que hi ha a la zona del passeig de la Vall d'Hebron, tota aquella mansana, o sigui, les escales aquelles estan, l'últim consell ho vaig comentar, les escales aquelles estan, pues, allò, qualsevol pot caure. Ja un dia ho vaig fer unes fotos i ho vaig ensenyar, però això no se n'entrarà ningú. Estan la barana està trencada. O sigui, quan m'han dit a mi que havien arreglat baranes, m'he quedat, dic, al·lucinada, dic, pues, allà no han mirat per res. I allò està molt malament. Les escales, les baranes, els jardins, allà no se'n preocupa ningú. Ja una vegada els vaig comentar amb els jardiners, dic, com és que aquí no talleu, cuideu altres coses aquí? Ah, diu, és que això no es pertany. Bueno, doncs allò, a qui pertany allò? Allò no és de ningú. A veure si ho solucioneu, perquè allò no pot estar amb les condicions que està. Fa 40 i pico d'anys que estem aquí i amb les condicions que està s'ha anat deteriorant de tal manera que ara ja està impossible. Sembla que vivim a la selva. Moltes gràcies. El Francesc Ponsa. No, jo era per dir, a veure si hi havia alguna possibilitat. Sí, que... si es poden aixecar quan reben el micro, millor, perquè és que no els veiem per res. Pintar pessebre entre la... hi ha unes escales en els jardins del que dèiem Mansana 5 per anar a Berruguete. Clar, o vas pel pas de cebre de dalt o vas pel pas de cebre de baix. Llavors les escales per què són? Si puges les escales per creuar a l'altra banda te les jugues i a més baixen com a bèsties alguns cotxes i motos sobretot. Allà si es pogués pintar un pas cebre... No vull dir que amb això ho solucionem, però almenys
semàfor crec que no, perquè seria massa... Vale. Moltes gràcies. I la darrera pregunta que feia referència a aquest tema, el Xavier Rodríguez Marzo. Hola, jo tenia diversos temes. Un és, heu comentat el tema dels arbres. Des del districte ens heu dit que hi ha, sobretot a la plaça Josep Pallach, que no es reposarien els arbres perquè hi ha massa densitat d'arbres a la zona. A mi m'ho deixa d'al·lucinat. O sigui, això que m'ho digui segur aquí, vale. Però que m'ho digui un partit com el vostre, em deixa al·lucinat. El segon punt que tenia, que t'he posat, era la rampla de la plaça Josep Pallach per accedir als 16 i 19. Aquí tenim una resposta de serveis tècnics que diu que sí que hi ha un accés viable i per això no es feia un condicionament de la zona. He dit dos vegades, ja ho he comentat, que em diguin quin és l'accés, perquè jo sóc incapaç de veure-ho i hi ha veïns que també m'han dit que són incapaç de veure-ho. Després, un altre punt... Bueno, ja els dic tot, és igual. Un altre punt és agrair-vos l'actuació que vau tindre després del... el pàrquing il·legal que hi ha quan es fan salons o fires aquí dalt. És veritat que l'any passat amb aquest Consell de Barri aquestes dades ja es va dir. La reunió 15 dies abans que vam tenir gent del districte també ho van dir. El dissabte ens van trobar que estava tot allò ocupat de cotxes. Sí que és veritat que el diumenge no va fer l'actuació, però bueno, vull dir que no torni a passar a ser possible. No? I després una demanda que hi ha de molta gent per aquí, que després la tractarem, suposo, que és el tema d'intentar aconseguir que hi hagi zona 30 al barri, que parlarem després. I l'últim punt, que no estava a la llista, però és una cosa meva que sempre tinc a la ment, no és el nostre barri perquè és Horta, però si teniu alguna informació de si penseu fer alguna cosa, ho dic a cada consell de barri del Palau del Laberint. Gràcies. Bueno, doncs molt bé, prenem nota de totes aquestes qüestions per passar-ho als serveis tècnics. Ara, com dèiem, no? Doncs hem fet aquesta primera actuació amb 39.000 euros. Evidentment cal anar més enllà, no? I caldrà invertir més per solucionar aquest petit manteniment que precisament és el més important, no? Perquè és a les voreres, no? En el cada dia, en la font, en l'arbre, no? En la vorera on aquestes coses es noten, no? Doncs continuarem treballant-hi. Passem al següent punt, que és el seguiment dels projectes en curs, de la cobertura de Ronda de Dalt i Avinguda Can Marcet. Bé, a la darrera comissió de seguiment es va demanar també que passessin compte de l'estat de la situació de dos dels grans projectes que en aquest mandat doncs, afectaran en el barri. Un és el seguiment de la cobertura de la Ronda de Dalt i les obres que s'estan fent i de la negociació amb les entitats veïnals que s'ha estat tenint al llarg d'aquest temps. I l'altre és doncs, donar comptes, i començaré per aquesta, de les obres que s'estan començant ara aquí a l'Avinguda Can Marcet, que com sabeu ja es va presentar en aquest Consell de Barri el projecte. Entenem que va ser ben rebut per part dels veïns i veïnes. Doncs, en aquell moment... vam entendre que us agradava perquè també l'aplaudíeu. És un projecte que pretén doncs, arranjar tot l'espai de continuïtat fins al passeig de la Vall d'Hebron per completar la zona verda que ja existeix a la part baixa, que ha de permetre també una millor permeabilitat entre els dos costats de l'Avinguda Can Marcet, també amb un nou pas de vianants, que entenem que ens ajudarà també a pacificar la velocitat d'aquesta via, que sí que té la sensació de ser una via massa ràpida per lo que ha de ser, i per tant amb aquest nou pas regulat en el mig de la via, amb aquesta major permeabilitat entre els dos espais, doncs entenem que ajudarà també a resoldre aquesta sensació d'excés de velocitat que tenim. És un projecte gran, important, que comença ara i que acabarà, si mal no recordo, cap a l'abril, al maig.
maig del 18 i que, bueno, que tindrem allà un nou espai també per al lleure dels gossos i que ens permetrà doncs, treure l'espai que ara mateix es fa servir de Pipican també a la plaça Joan Cornudella i desplaçar-lo a un espai més adient per la cura dels animals i de l'esbarjo. Per tant, després, si de cas, fem més preguntes. En principi comencem, han començat ja les obres, sembla que fa un parell de dies que estan en marxa i bueno, les resoldrem en el que queda d'aquests mesos fins al maig. Igualment, entre mig del Consell de Barri ens veurem alguna vegada per poder fer, amb l'Associació de Veïns com a interlocutors, per poder fer seguiment de l'estat d'aquestes obres, a veure si completen el seu període d'obres en el termini establert. Esperem que així sigui, si podem gaudir d'un altre espai verd. Pel que fa a la ronda de dalt, el que hauríem d'informar-vos és que en el transcurs de la darrera comissió de seguiment de la ronda fins a data d'avui doncs, es va exposar el que era a l'inici de les obres de cobertura en una primera fase que va des de en els barris de Sant Genís i Tachonera, la cruïlla d'aquests barris, davant de Sant Rafel i del mercat de la Vall d'Hebron Tachonera. Doncs aquí s'ha iniciat aquest estiu les obres prèvies per poder continuar ara amb la cobertura d'aquest primer tram de 180 metres. El que s'ha fet aquest estiu i va acabar també a termini el 9 de setembre és doncs a buscar tots els fonaments, els nous pilars que van en la mitjana de la via per ara, al mes de març, poder començar el que ha de ser ja la segona fase que ens ha de portar fins al cobriment de tot aquest tram de 180 metres, cobriment que esperem arribar-hi cap a la primavera de l'any 2019. Per tant, ara començarem unes obres que seran llargues, que tindran una durada important, que afectaran, òbviament, a la regulació del trànsit d'aquell àmbit, però que ens portaran una millora de connectivitat, sobretot entre els dos barris, i que esperem que sigui també per tots els veïns i veïnes que accedim als entorns del CAP, de l'hospital, del mercat, etcètera, etcètera, doncs una millor connectivitat entre els dos espais i que pugui en el futur doncs, també tenir una continuïtat en la resta de fases de la ronda de dalt. En aquest punt també n'hi havia demanda per part del president de l'Associació de Veïns de poder intervenir i n'hi havia alguna pregunta que crec que sobre Can Marcet, que si de cas la podem deixar per més. Bueno, el tema de la ronda, el seguimiento, bueno, hay una parte que es evidente, el muro de 160 metros, lo hemos visto todo el verano. Nosotros lo que estábamos pidiendo era un seguimiento. Vamos a retrotraernos a 2015. Había un acuerdo consensuado por todo el equipo de gobierno, consensuado con toda la oposición, en el cual el proyecto contemplaba el soterramiento de la ronda. Cuando decimos soterramiento, decimos a ras, sin levantar muros, sin levantar cajones, sin hacer obras extrañas, ¿de acuerdo? Siguiendo la evolución, llevamos 2 años y medio que lo que nos ha hecho ha sido volver a la casilla de salida. Hemos vuelto a la casilla de salida porque un proyecto que estaba consensuado con 5 asociaciones de vecinos, vuelvo a repetir, estaba consensuado con el equipo de gobierno y estaba consensuado con la oposición, y los documentos ahí están, que tenía incluso un cronograma, que tenía una descripción de lo que se iba a hacer, se paró, y creo que ustedes saben quién lo paró, porque fueron ustedes. Y ofrecieron alternativas, le recuerdo, señor Víctor Valls, sede del distrito, como nos dijeron que no era necesario, porque se iba a pacificar la ronda, se iban a abrir, escuchar bien, se iban a abrir carriles bici, se iba a abrir un carril bus, se iban a colocar semáforos en la ronda y que, por tanto, que no era necesario, que se iba a pacificar la vía. Claro, yo creo que ustedes han chocado con la realidad y han visto que la ronda es la ronda y que es que eso es imposible de poner un carril bicicleta, de poner un carril bus, de poner semáforos. Han chocado con la realidad y entonces buscaron pues el plan B. El plan B fue la segunda opción, que fue la que ofrecieron en el penúltimo Consejo de Barri, en el último, le recordaba al principio que no pudimos asistir,
en el cual pues, nos ofrecían como alternativa un cajón. Y un cajón que elevaba y tapiaba las viviendas que hay en Paseo Vallebrón a la altura del bloque del 200, ¿no? Bueno, volvimos, otra cosa no, pero fondo Le Garantizo y Tenacidad que la tenemos, y dijimos, bueno, pues hemos retrocedido 3-4 años en el tiempo, vamos a seguir con nuestra pelea y nuestra reivindicación para el barrio. Entonces ustedes ofrecieron la alternativa, nos hicieron un 2x1, dijeron que con el precio de un proyecto podían sacar dos. A mí, sinceramente, me pareció extraño, pero bueno, pues saquen ustedes dos proyectos. Y de ahí salió el proyecto del cajón. Ese proyecto se comprometieron a entregarlo al barrio. Y bueno, tenemos que agradecer, creo que tenemos que agradecer a la señora alcaldesa, a la cual nos tuvimos que remitir por escrito para que nos proporcionaran esos dos proyectos, ¿no? Digo que creo que se lo tenemos que agradecer porque, hombre, yo entiendo que al final, si ustedes se comprometieron y forman parte del mismo equipo de gobierno, pues no teníamos que haber llegado tan arriba, no teníamos que haber llegado a la alcaldesa. Total, que recibimos los dos proyectos. Las excusas fueron desde que pesaba mucho, en la era de Internet pesaba mucho el proyecto, a mil y una excusas, ¿no? Entonces, nosotros, ese proyecto, disponemos de él de un corto periodo de tiempo para aquí. Nos hemos movido con nuestros medios y bueno, pues gente, conocidos, vecinos que conocen del tema o que son ingenieros de caminos, lo están examinando para ver las dos alternativas. Nuestra pregunta es clara hoy, y no se trata de saber si van a hacer un muro de 160 metros y cuándo se va a cubrir, porque eso ya lo hemos visto. Nuestra pregunta, señora Mercedes, es ¿qué proyecto, por qué proyecto apuestan ustedes? ¿Por el proyecto que estaba consensuado por las 5 asociaciones de vecinos, que estaba consensuado por la oposición, que estaba consensuado con el equipo de gobierno, que había unos cronogramas, que había un compromiso? ¿Apuestan ustedes por ese mismo proyecto que cuando ustedes plantearon un proyecto participativo de las asociaciones de vecinos a nivel Barcelona, quedó primer proyecto de la consulta que ustedes hicieron? ¿Apuesta por ese proyecto o apuesta, sigue apostando por el cajón? Díganos claramente para que tengamos una opinión formada de en qué punto están ustedes. Muchas gracias. Sobre este punto, como bueno, los dos puntos, Can Marcet y Ronda, que son de los puntos principales del Consell, abrimos turno de palabra, que además había gente que quería abrir. Si quieren intervenir, levanten la mano. No, un momentito, les tomaremos el nombre a todos e iremos pasando. ¿Se llama usted? Perfecta. Óscar. Digueu el nom i us vaig apuntant, sisplau. Josefina. Ismael. Ismael. Xavi. A veure. Francesc. Dolors. Molt bé. Per aquí, només sobre la ronda, sobre la ronda i Can Marcet. Insisteixo, després, al final, tenim el torn obert de paraules pels altres temes. Només són intervencions sobre exclusivament aquest punt. Cobertura Ronda de Dalt i obres Can Marcet. Jaume. Secundino. Àngels. A tu sí que t'he sentit bé. Gràcies. Àngels. Vale. Mira, tinc Òscar, Josefina, Ismael, Xavier, Francesc, Dolors, Jaume, Secundino i Àngels. Vale. Són 9 paraules. Alguna més? Vale, doncs farem aquestes... Sí? Qui? Una mà? A on? Avelina, molt bé. Pues 10 paraules. Molt bé. Doncs farem aquestes 10 i després doncs, parlarem del següent punt, que són els autobusos, d'acord? Vinga, doncs comencem. Òscar. Bona tarda.
Jo voldria saber el Pipi Can que han anunciat a quina alçada vindria, perquè no ho tinc clar en el projecte on aniria ubicat. Gràcies per la brevetat i la concisió, sobretot. Josefina. Hola, no, jo volia saber només si el projecte de la cobertura del caixó que volíeu posar a la ronda, si encara està vigent o de moment heu deixat aparcat, com vam dir a l'última reunió, que vam comentar que els veïns no volíem allò, que no volem que ens posin una d'això al davant. L'únic que tenim precisament en allà és la visió que tenim de la muntanya i de tot això, no és falta que ens poseu un caixó al davant. Fins ara hem tingut la ronda amb totes les molèsties i ara ens poseu un caixó. No és la solució. A veure com teníeu previst, si realment pensàveu soterrar-ho o què havíeu fet. Vale, gràcies. Ismael? Bona tarda. Perdó. Estem parlant del 2013-2014, diria. Avinguda Can Marcet vam ficar, suposo per pacificar el tema del trànsit, unes bandes rugoses... Bueno, doncs teòricament perquè els cotxes reduïssin la seva velocitat. Jo vaig trucar a l'Ajuntament i em van dir, escolti, és que això ho ha demanat l'Associació de Veïns, això... Jo no sé qui ho ha demanat, però jo he vist davant. Aquelles bandes, quan passen els cotxes, fa un soroll espectacular. Però és que quan passen els camions, no és que faci soroll, és que tremola tot l'edifici. Aleshores, jo vaig trucar un cop, vaig trucar dos, vaig trucar tres, i van dir, bueno, això estem pendents de la urbanització de la zona, del parc, primer, quan estan fent els edificis de protecció oficial, ho arreglarem, mirarem, ja estem parlant del 2013, jo em sembla que vaig fer tres o quatre sol·licituds cada any, i això està igual. Realment, aviam si teniu una solució, ho en podeu explicar, si ara amb tota l'actuació que fareu ara això es solucionarà, perquè és que realment... els veïns que vivim allí és insuportable. Els que viuen una mica més amunt o una mica més a baix suposo que no ho noten, però els que vivim allí, just davant, és insostenible. Això per una banda. I per l'altra banda, no sé si ho he comentat en altres ocasions, el Pipi Can aquest que passareu en el Parc Nou, com quedarà la plaça Joan Codorniu d'Ella, quin ús li donaran al lloc on estarà el Pipi Can, quina idea hi ha? Gràcies. Merci. Xavier. Hola, mira, no ho pensava comentar, però com que ho ha comentat ara mateix l'Ismael, el tema de les bandes rugoses el vaig viure jo i uns quants companys meus per aquí, el des de l'Associació de Veïns, i explicaré per què es van posar les bandes rugoses, perquè com que des de l'Ajuntament es va dir que era l'Associació de Veïns, vull deixar clar que no vam ser nosaltres. Nosaltres vam trobar un dia, es van trucar al districte per parlar amb el gerent de llavors, i bueno, va sortir el tema de la pregunta de què ens semblava a nosaltres si posàvem unes bandes rugoses per limitar la velocitat. Ens vam dir que no, immediatament, ens vam negar en rotund. Això era a les 7 de la tarda i a les 9 del vespre, quan tornàvem per aquí amb el cotxe, vam passar per sobre de les bandes rugoses. Vale? O sigui, això va ser així. És la realitat aquesta. Fa d'això 4 o 5 anys, com a mínim. Vale. Després, amb el tema ronda. El Manel ha fet una consulta que era el tema del calaix o el soterrament, que és el punt més conflictiu de tots. Jo vull dirigir-me a tots els partits polítics, els de l'oposició i molt especialment a vosaltres. Des de l'oposició crec que les reunions que hem tingut amb els caps de grup ens han deixat bastant clar a tots que tiraríem pel soterrament i que si arriben a guanyar algun dia tiraríem pel soterrament. Llavors jo us demano, sisplau, que si guanyeu, ja sé que aquesta legislatura no es farà més que el cobriment aquest i la propera igual no es fa, més que prolongar fins al final de la ronda, fins a l'Avinguda de Vallcarca, però que tirem pel soterrament. Rectifiquem i tornem, com sembla ser que s'està començant a fer a Múrcia. I des d'aquí quiero decir a los vecinos de Múrcia si han conseguido, que es el rumor que me ha llegado, que han conseguido cambiar un cajón que les querían hacer en las vías del tren por un soterramiento de las vías después de recibir muchos palos de la policía con las manifestaciones, felicitarles si lo han conseguido y sobretot demanar a vosaltres això, que rectifiqueu i tirem endavant amb l'altra part del projecte. Gràcies. Muy bien. Francesc.
Bé, bona tarda. Només deixar constància del meu desacord quan l'estiu passat vau fer aquest document dels dos anys d'acció de govern. Vau posar una actuació que és inici de les obres de cobertura de la Ronda de Dalt. I mira que hi havia espai per indicar on anàveu a fer aquesta, on s'iniciaven les obres o on posar-ho exactament. I ho va posar a l'alçada del número 200 de la Vall d'Hebron, que és on sembla que no teniu cap intenció de fer-ho. Aleshores, jo m'ho vaig prendre com un menyspreu de dir, mira, no us ho farem, però a més us ho passem per la cara. Gràcies. Dolors. Agafi el micro, sisplau. Hola, bona tarda. Jo, acostis al micro, demanar, que si no... Al costat de tot és una envergadura gran. Passo, diguéssim, a la placeta aquesta, vaig molt al metro, i llavors baixo per l'Avinguda Mercet, traspasso aquelles escaletes a on van a buscar les escombraries, allà posar-li una mica de brana, si fessin el favor. Són 8 o 10 esgalons que hi han, però jo, una veïna meva, sort que va caure sentada, si no se n'anava cap avall. Són poquets, però els genolls ja ens fallen una mica, i aquella petita brana és la més. Moltes gràcies, Dolors. Jaume? Bona tarda. Jo, en principi, amb el tema de la Ronda de Dalt, hem lluitat molts anys, i des de l'any 91 que hem lluitat, i el que no consentirem és encaixonar els dos barris. O sigui que si hem d'esperar, esperarem, però a la llarga hem de guanyar. I dir-li al president que tenim 49 anys d'antiguitat, l'any que ve en fem 50. Jo és perquè ho tinguin en compte i veiem si ho celebrem, perquè jo els he viscut aquests anys. Moltes gràcies, Jaume. Secundino. Buenas tardes. A ver, yo soy de la generación de Jaume, más o menos, respecto a las obras del cinturón. Estuve, no sé si fueron 12 años, de secretario de la Asociación de Vecinos. O sea que todo esto me lo conozco a la perfección. Pero he llegado a la conclusión de que entonces nos hacían más caso que ahora. Claro que también luchábamos mucho, ¿eh? Había gente que se movía mucho. Hemos paralizado la construcción de esos bloques de obra vista, porque aquí ya conocéis la maqueta, los mayores. Aquí iban a hacer un belviche, ¿eh? Esto era un belviche. Y se paralizaron las obras. Y bueno, hemos hecho muchas cosas. Lo de la separación del Valle Hebrón y Bombao, esto lo hemos denunciado, pues como decía Jaume, en los años 90 ya. Y el Valle, el señor Valle, que era la cara visible del ayuntamiento entonces, lo dijo un día textualmente que eso nos hacía por cojones. Yo me pregunto, a día de hoy me pregunto, ¿qué argumentos ponen para que ahora se hagan 180 metros de cinturón cubierto y se queden los barrios, o sea, los otros edificios del barrio aquí colgados como siempre? La razón que dijo Valle entonces es que había que profundizar mucho y que era muy, muy costoso aquello. Y yo me pregunto, ¿cómo está el metro en Lesseps? ¿Qué profundidad hay allí? ¿Qué profundidad te lleva el metro en Fontana? Aquí no hay edificios, aquí no tiene que pasar por debajo de edificios. No, no, lo que pasa es que no había dinero. Pero quiero decirles a los vecinos aquí presentes que Nobarys entonces consiguieron que le cubrieran el cinturón. Y en Nobarys está precioso aquello. Aquí había personas que estaban mirando desde los balcones mientras nos manifestábamos abajo, mientras cortábamos el tráfico y hacíamos lo que podíamos. Y ellos estaban en el balcón, luego se quejan de que hay ruido. En No Barrio lo consiguieron porque la gente dio la cara, porque la gente dejó el sofá y salieron a la calle. Y yo no estoy diciendo a la gente que hagan lo que quieran, porque, o sea, yo no soy ningún dictador,
cada cual, si somos mayores de edad, pero el que algo quiere, algo le cuesta. Esto es de toda la vida, no de ahora, de toda la vida. Y mientras no se dé la cara y no se cojamos la sartén por el mango, aquí seguiremos exactamente igual. Pero por favor, díganme por qué no se cubre el cinturón en el resto de la zona. Porque entonces la explicación fue esa. La justificación es que había que profundizar. Que si lo miran bien ustedes, no hace falta ser arquitectos. Verán que no hay que profundizar tanto. Ni mucho menos lo que decía que este señor, ni mucho menos. Y entonces nos hicieron ese paso elevado allí para comunicarnos con Montbau, que ya ven ustedes el escalestri que montaron ahí. Y al final le pusieron un ascensor para subir arriba, un ascensor. Eso costó 100 millones de pesetas, Jaume, en aquellos tiempos. 100 millones de pesetas. Se le propuso hacer el paso subterráneo, que es el que hay ahora, y dijeron que no, que eso era inviable. Y al final hicieron el paso subterráneo. Quiero decir con esto que a ver si tenemos un poco de dignidad y respeto por los demás. Porque yo del bla, bla, bla no me creo nada. Gracias. Gracias, Secundino. Àngels. Bona tarda. Només és una proposta que no té, clar, és mínima davant de la situació del cobriment de la Ronda de Dalt. És que a Avinguda Can Marcet no s'ha asfaltat mai la vorera. Deu ser dels únics o dels pocs carrers que hi ha a Barcelona que no té unes rajoles, que no sembla una mica de carrer. Els blocs suposo que es va fer a correcuita per les Olimpiades i tal, i això va quedar una mica... I quan obren, doncs clar, es veu tot l'alquitrà i tal, però bueno, si aprofitant que es fan les obres del parc enfront, doncs es podia contemplar la possibilitat, si no ara o més endavant, d'enrajolar l'avinguda. Gràcies. Moltes gràcies, Àngels. I la última, Avelina. Hola, buenas tardes. Yo estoy en contra totalmente del cajón del cinturón. Hay que hacer un plan urbanístico y no nos pueden dejar colgados dos barrios que somos cuatro entre todos. Y si todo el mundo se apunta para cobrar y para esto y no se contempla que seamos barrios pobres, tampoco para tener servicios, porque no puede ser. O sea, lo del cinturón es vergonzoso. Había un plan y ahora donde he dicho digo Diego, esto parece las obras de Galdós. Cada uno que viene modifica lo que le da la gana. Entonces, ¿para qué se hacen? Porque esos planes no creo que sean gratis tampoco. ¿Qué pasa? Que donde se podía soterrar ahora no se puede. ¿Qué? Porque hemos cambiado de cara ahora no sé qué. Pero los ciudadanos estamos aquí. Para ir 50 metros más arriba tienes que montar un circo. Y encima parece que unos estemos colgados allí y los otros en la barca. Vamos. Vale. Comento alguns temes. Bueno, sobretot, començo per Can Marcet. A veure, el projecte, com ja sabeu, ja està en obres. Inclou algunes modificacions que podran arreglar algunes de les situacions que heu plantejat. De la resta, prenem nota si és que no s'incorporen, perquè algunes coses doncs potser, no, doncs sí que es podran solucionar. Bueno, sobretot un dels temes que també, bueno, hem parlat moltes vegades, no, és l'accés de velocitat en aquesta via, no? Que per això, doncs suposo que en el seu moment es van col·locar aquestes bandes rugoses. No són una solució a vegades doncs molt adequada, perquè com indicava el veí, doncs sí, són efectives per reduir la velocitat parcialment, però bueno, si es vol córrer, doncs els cotxes continuen corrents i provocant soroll, no? Doncs en aquest cas en el projecte el que està previst és posar semaforitzar aquesta cruïlla i llavors s'entén que aquestes bandes doncs ja no seran necessàries perquè la velocitat es tallarà a l'inici, no? Però vaja, hem de veure com funciona tot plegat, perquè
aquest tipus d'avingudes, també, no? Doncs, ambaixada, etc., no? Per molt que posem el semàfor, aquí haurem de tenir doncs, molta cura amb l'accés de velocitat dels vehicles i potser doncs, fan falta mesures suplementàries perquè els cotxes no corrin d'aquesta manera, no? Perquè el que estem intentant fer és generar un espai, doncs, diguem, un espai de parc, no? Que serà molt, molt agradable, molt concorregut, no? I no pot ser que un espai, no? Que estarà ple de nens, que estarà ple de vida, no? Doncs, tinguem al costat cotxes anant molt ràpid. Recollim, per exemple, no? el tema que comentava la Dolors de la barana, o el que comentava l'Àngels d'enrajolar aquesta part. No sé si estarà diguem això inclòs, En tot cas, bueno, potser ho precisen després. Sobre el tema de la ronda, no? Doncs ja sabeu que en aquest mandat doncs es va disposar d'una inversió de 15 milions d'euros per fer per iniciar aquest projecte, doncs que és tan demandat pels veïns d'aquesta zona, i s'ha començat per la zona on aquests 15 milions doncs poden donar un rendiment, no? Doncs un rendiment més útil, perquè 15 milions amb una obra com aquesta, estem parlant d'una obra molt complexa, no? Una obra molt i molt cara, de l'estil, no? de la que ens trobem ara empantanats, per exemple, no? amb la de les Glòries. Aquest tipus d'obres, no? Doncs sempre donen moltíssims problemes, s'acaben doncs augmentant els costos de manera exponencial. Ara, per exemple, amb Glòries doncs hem hagut de rescindir el contracte de la constructora que ho estava fent, no? I tindrem pressupost abocat en aquest lloc per molt de temps, i aquest pressupost, no? Doncs està xuclant recursos d'altres llocs de la ciutat, i és així. Aquest tipus d'obres, no? d'aquesta envergadura, no? Doncs concentren els recursos en un espai en detriment de la resta de barris. Per tant, nosaltres el que sempre hem plantejat doncs és poder abordar la cobertura, i així ho hem fet, perquè de fet s'està fent per primera vegada en, no sé, 20 anys, 25, 35, hi ha obres a la ronda i són de cobertura, no? Però aquests 15 milions doncs donen pel que donen i donen per aquest espai, no? d'aquests 180 metres. Doncs sembla, no? que sigui molt poca cosa, però és que és amb el cost, no? que tenen unes obres tan complexes, doncs dona només per aquest tros. En aquest cas, doncs una de les altres opcions que també comentava el Manuel hagués estat doncs actuar sobre tots els laterals de la ronda, i això doncs sí que està previst en els projectes de cobertura. Evidentment, això té un cost elevat també, i o posàvem els diners en un lloc, diguem, repartits per tots els laterals, en cuyo caso no quedaven diners per fer cap cobertura aquest mandat, o fèiem alguna cobertura. I si havíem de fer alguna cobertura, doncs això dona per 180 metres exactament, no? Doncs és el que costen aquest tipus d'intervencions. Evidentment sí que està prevista en el projecte final, i és una de les qüestions principals, pacificar els laterals, perquè això és una qüestió que el que quedi a nivell de carrer doncs ha de quedar amb un tractament de ciutat, amb una velocitat més curta, i el que és el trànsit doncs de pas i més ràpid doncs haurà d'anar pels carrils centrals, el que no pot ser, com passa ara, que els cotxes utilitzen els laterals com a drecera quan la part central, quan el tronc central de la ronda està col·lapsat. Doncs això també s'ha de preveure. El projecte que hem fet ho preveu, ho podíem haver fet, però llavors això doncs hagués invalidat, diguem, eren els diners o per una cosa o per l'altra, perquè no hagués donat amb aquests 15 milions, dic aquest mandat, o sigui, a futur, doncs evidentment està previst, no? I hi haurà doncs això, carril bici, carril bus i circulació pacificada, perquè aquests laterals han de ser carrers de la ciutat. Ara, evidentment, doncs
hem fet entrega d'aquests projectes. Jo també comentar-li al Manuel, no? O sigui, no és una qüestió de que hagi calgut arribar a l'alcaldessa, perquè els projectes malauradament han estat, doncs, o sigui, s'han endarrerit la seva execució. Per molt que l'alcaldessa, no, doncs, ens hagués dit que s'entreguessin, els projectes encara no estaven fets, i aquesta era la qüestió en la que ha provocat aquest endarreriment, no? Doncs, en tot cas, ara aquests projectes ja estan entregats. Durant aquest mandat no s'intervindrà en cap més altre espai de la ronda, i recullo la crítica que feia el Francesc sobre el document que ens ensenyava. Doncs ho desconeixia i em sembla molt malament, perquè evidentment no s'actuarà sobre aquesta zona en aquest mandat, i no s'actuarà sobre aquesta zona perquè qualsevol intervenció en la zona de Vall d'Hebron doncs no és de 15 milions, sinó que és de molt i molt més. I perquè, de fet, aquests 15 milions, reitero i ho he dit altres vegades, de totes les inversions que hem destinat a nivell de ciutat, és de les més elevades. Per tant, doncs, sí que vam recollir el compromís, no, del barri de prioritzar aquesta actuació. En tot cas, el compromís, no, era per la cobertura de la ronda. Sempre s'ha comentat, i jo sempre ho dic, no hi ha un consens entre els partits polítics pel soterrament de la ronda. Ni l'ha hagut mai. El document que es va signar en el mandat anterior, doncs, fa referència a actuar sobre la ronda i a fer cobertura, no a fer un soterrament. I el que s'està fent, doncs, és donar resposta a aquesta demanda. És un projecte que anirà per molt llarg. Potser, no, doncs, en mandats posteriors s'aconsegueixen recursos per fer un altre tipus d'intervenció. Però, com veieu, no, doncs, de moment s'actuarà sobre aquesta zona. I en el futur, no, doncs, es continuaran amb les actuacions de cobertura en aquest sentit. El que comentava el Secundino, que me parece muy feo que le dijeran en su momento, no, que esto no se hacía por cojones o así, no, como argumento lo veo como con muy poco peso. En realidad, no, el argumento i el que expliquem nosaltres, no, doncs és totalment pressupostari. És una qüestió de que són obres, no, doncs, que tenen un pressupost elevadíssim i que ens les hem d'anar menjant, doncs, a poc a poc. Ara comencem amb aquesta cobertura i, doncs, continuarem, esperem, no, continuant en anys posteriors fent créixer aquesta cobertura. Doncs, si us sembla... Sí? Ah, vale, espera, que parlem... Sí, parlem de Can Marcet. Un moment, si us plau. Després farem un altre torn de paraules, si s'escau, però no comencem a parlar tots disparant, perquè si no ens entendrem. N'hi havia alguna qüestió més a resoldre sobre el Can Marcet? Se'ns preguntava que no anava situada a l'àrea de gossos. Recordar el projecte. El projecte són 5... petites placetes, 5 petits espais diferents, dos d'ells dedicats al joc infantil, dos d'ells dedicats a l'estada i un d'ells dedicat a la zona, a l'àrea aquesta de gossos. És de la part per urbanitzar, la part més baixa, diguem així, la que quedarà com a zona de gossos, la que entra al vial de la residència gerontogeriàtrica que n'hi ha. En aquell espai és on anirà a l'àmbit de gossos. Posteriorment, una àrea de joc, després dues àrees d'estada i, a dalt de tot, una altra àrea de jocs infantils. Y sobre Can Marcet, no sé si n'hi havia. No, y que me he olvidado de comentar una cosa, lo que comentaba Xavier de Murcia. Allí lo que se va a hacer es una cobertura parcial en trozos, y en otros sí que se va a hacer un cajón, efectivamente, igual que se está haciendo, bueno, como se ha hecho en las vías del AVE en Sants, una obra, ¿no?, pues de ese tipo y de esa envergadura. Los vecinos lucharon por una cobertura que no les estaba garantizada, y ahora pues sí que se va a cubrir esa zona, pero se va a cubrir en varios trozos con un cajón.
obrim un altre torn, si us sembla, el Manuel Bello volia comentar. Per un momentet, que us agafo paraules a tots. Vostè, Xavier, Francesc, algú més? Vale. Sandra i Quim. Vale, si us sembla, dono la paraula primer als que no han parlat en el primer torn, vale? Xavier. Hola, bona tarda. Una pregunta tonta potser. Posareu més vigilància dintre del barri en quant a lo dels gossos? Perquè ho dic perquè em sembla que el pipicant que hi ha ara, si no va ser a la part de les 6 de la tarda, em sembla que no s'utilitza. Jo vi que aquí al carrer Rubí Balaguer, entre Rubí Balaguer i Ventura Rodríguez, i el parc que tenim a sota, perdoneu per la paraula, és el pixader del barri. I després no permetre que surtin els gossos, els carrers estan, però que fan fàstic que no pots ni trepitjar-los. Hi haurà alguna vigilància? O continuarem igual? No hi ha calés. Bueno, pues mira. Quim? Allà al fons. Bueno, sí, simplement per discrepar en dues coses. Sí que hi havia consens en l'anterior mandat, i després el de Múrcia, que ho hem estat seguint de molt a prop per les informacions que sortien als mitjans de comunicació, demanen un soterrament, no demanen calaixos, no, demanen un soterrament. De fet, ara estan molt mosqueixats perquè després d'haver arribat a un acord es temen que no el volen complir i tornaran a les mobilitzacions. O sigui que discrepo del que has dit, Mercedes, simplement això. La Sandra, que tampoc no havia parlat. Hola, bona tarda. Jo primer voldria agrair-te que l'altra vegada que vaig venir us vaig comentar el tema dels accessos per la gent que porta cadira de rodes i que estiguessin nets i que la setmana següent han estat sempre nets. Vull dir que això t'ho volia agrair. Una cosa que es fa bé, doncs s'ha d'agrair, no? I després volia comentar-te dues coses. Una respecte al soroll. Bueno, a l'institut que, bueno, el mapa estratègic de Barcelona que teniu sobre el soroll. Sandra, perdona un moment. El torn era exclusivament sobre la ronda i sobre sí, Can Mercè. Això, sí, vale. Sí, sí, és per això, perquè Can Mercè, la plaça Botticelli, suposo que és al final de Can Mercè, també estarà, no? Els veïns que vivim a Can Mercè, el que passa a la plaça Botticelli també ens afecta. Sí, no? Disculpa, Sandra, no és per treure la paraula, sinó per ordenar una miqueta el debat. Parlàvem exclusivament del que era el projecte d'arranjament de la zona verda de Can Mercè. Sí, és que aquí, això també us volia comentar, perquè estem afectats sobre això, la gent que vivim a Can Mercè per la part de maternitat d'Elna, a nosaltres ens afecta tot això. D'acord? Molt bé, doncs en el mapa estratègic de soroll de Barcelona que vosaltres teniu, bueno, ara parlo de la part de dalt, de la ronda, del que és Can Mercè cap a dalt. En el mapa estratègic surten uns valors, d'acord? Aleshores, vosaltres heu dit que vosaltres teniu uns 15 milions per fer totes aquestes millores, però clar, uns 15 milions d'euros heu dit que faríeu per soterrar totes aquestes, o no? No? Vale. Bueno, jo el que volia comentar és que hi ha una normativa a Barcelona en el qual el tema del soroll al costat de les residències doncs s'ha de tenir en compte. No sé si la gent que viu a la plaça Joan Cornudella no volen tenir els gossos perquè fan molt de soroll. La gent que tenim els dormitoris al costat del parc aquest que vosaltres heu posat nou, a les nits d'estiu fan botellons, també fan de pipicant dels gossos aquest parc que és per als nens. Si heu tingut en compte de que això continuarà passant. Perquè clar, tothom tenim
tothom tenim que dormir. Aleshores, doncs, si ho poseu més a Pipicam, més a costat del que és les cases, els veïns, ens tornarà a passar el que ens està passant ara, que no dormirem a les nits d'estiu. Aleshores, ara que esteu fent el projecte o que ja està fet, o doncs, que ho tingueu en compte, perquè els veïns de la carrer Maternitat d'Elna, totes les habitacions donen on està el Pipicam. Ho heu pensat, això? Que ho tingueu en compte. I sobre la plaça Botticelli, que vosaltres, que per al tema del soroll, a l'institut que teniu, a l'Institut Global de Salut del BCN, diu que més de 2.200 persones a Barcelona tenen malalties degudes al soroll. Que és a dir, que donen més problemes a malalties al soroll que no la contaminació. Jo us volia comentar el tema de que cada vegada que es fa una festa a la plaça Botticelli, d'aquestes que no sé si estan legalment constituïdes o són festes que no estan legalment constituïdes... Sandra, jo et demano, si us plau, que aquest punt el deixem per l'últim punt de l'ordre del dia, que és el de premsa i preguntes, perquè això ja no és ni Can Marcet ni la ronda. Entenc que podràs fer la teva demanda i que nosaltres la respondrem, però en el moment que toca. Molt bé, gràcies. Moltes gràcies. Merci, Sandra. Pues, Manel. Con respecto al tema de la ronda, bueno, lo ha aclarado Kim, sí que había un acuerdo, probablemente pues lo que tendremos que hacer es escanear el documento y enviárselo, señora regidora. ¿Vale? No hace falta que lo miremos, es que es un tema que lo tenemos y a los vecinos pueden pasar por la asociación y recogerlo cuando queráis, que ahí está. El acuerdo que había, el compromiso que había, éramos conscientes y además aquí en esta misma sala se habló, éramos conscientes, estamos hablando de 2007-2008, empieza la crisis, y éramos conscientes de que teníamos que pactar un proyecto real. ¿Y a qué accedimos? Y accedimos 5 asociaciones de vecinos. Y allí realmente sí que hubo un proceso participativo. Pactamos un calendario que en función de presupuestos del Ayuntamiento de Barcelona, el cual tenemos que recordar que ha tenido durante 2 años un superávit de 80 millones de euros. No tiene dinero, pero tiene superávit. Es una incongruencia. Pactamos que se fueran aprobando los anteproyectos. Como todos sabéis, una obra tiene un anteproyecto, un proyecto y una ejecución. Nosotros lo que estamos pidiendo es que apruebe el anteproyecto que había pactado, pero es que como no nos escucha, como no realiza una escucha activa, a pesar de que dice de que promueve la participación, pues sinceramente, no sé, tienen que ver los vídeos de los últimos consejos de barrio. Es que estamos pidiendo siempre lo mismo. Yo tengo la sensación de vivir en el día de la marmota. Me despierto aquí y estoy repitiendo lo mismo. Y entonces, por ustedes conmigo también, sí, bueno, pues mire, al final tendremos que apuntarlo en una pizarra y por eso, Víctor, le voy a pedir una cosa. Y señora regidora, le voy a pedir una cosa. Contéstenos a la pregunta. ¿Qué piensan hacer con la ronda de Dal? No cuándo. Díganos qué piensan hacer. Por cierto, les recuerdo las primeras fiestas del barrio que vino y en el cual usted me dijo que el proyecto de la ronda lo iban a parar porque tenían otras prioridades. Y me dijo, vamos a parar el proyecto de la ronda y la Plaza Glorias. Díganos por qué han arrancado el proyecto de Glorias. ¿O por qué han continuado con el proyecto Glorias? ¿Por qué una plaza que se ha remodelado no sé cuántas veces ya? ¿Por qué ha habido fondos para ahí? Explíquelo, porque a mí me dijo que iban a parar ambos proyectos. Explique por qué ha continuado con uno. Muchas gracias. Y por favor, conteste a las preguntas. Francesc, sisplau. Sí, com que s'ha tornat a verbalitzar la situació en el que estem, l'escenari, és a dir, no hi ha més diners a aquest mandat, a propers mandats es veurà quina és la solució, etc. Per tant, a curt termini i mig termini no es farà res. Reprenc un tema que vaig, una proposta que vaig fer fa 2 consells de barri i que costa 4 duros, que és rectificar l'entrada número 5 a la ronda, que és una entrada molt llarga, és la que comença davant de l'Hospital de la Vall d'Hebron, sentit Besòs, i que durant uns 100-150 metres va en paral·lel al tronc central de la ronda,
cosa que fa que els cotxes agafin velocitat, inclús vagin més ràpid que els del tronc, i després, quan hi ha la convergència, l'acceleració, és un tram molt curt, i això provoca, i això arriba just fins a l'alçada, a la meitat de l'edifici del 200 de Vall d'Hebron, i això provoca frenades i xocs, i una reverteixen més sorolls davant de l'edifici, ja que no farem per ara ni soterrament ni cobertura, etc. Si us plau, això a l'estiu es pot fer durant una setmana, tallar l'entrada aquella, com ja s'havia fet quan es va fer l'accés nou del metro, i s'escurça l'entrada aquella i se li dona unes prestacions millors perquè els cotxes també tinguin més espai per entrar, però si us plau que no arribi fins a l'alçada de l'edifici 200, perquè allò provoca això, provoca sorolls, provoca frenades, etc. Gràcies. Moltes gràcies, Francesc. I Secundino, que era l'último. A ver, nos ha dicho hace un momento que era cuestión de diners. Siempre estamos en la misma. Eso a nivel doméstico. En mi casa faltan diners y supongo que a muchos más les pasará lo mismo, ¿no? Pero la cuestión está, esta especie de asimetría. Por ejemplo, en Cañellas hay más de 180 metros de longitud, mucho más de 80 metros, y se cubrió. Y no había, y para nosotros ya no había diners. ¿A qué es el problema? Ya no había diners. Y yo le digo al señor presidente de la Asociación de Vecinos, mire, yo estuve en el despacho del señor Socias Humbert, estuve en el despacho del señor Maragall y estuve en el despacho del señor Clos. Y aquí el único alcalde, que era un alcalde de los pies a la cabeza, fue el señor Socias Humbert. Teníamos un problema de urbanismo, se lo enviamos, no sé cuántos escritos envío yo, el que enviaba los escritos a todo el mundo. No sé cuántos escritos envié al concejal de urbanismo. Sí, sí, vamos a hacer nada. Hasta que dije, oye, o hablamos con él o intentamos hablar con el señor Socias Humbert, que es el alcalde, o si no, esto continuará así, sin edie. Enviamos un escrito, sí, sí, nos dio una hora. Llegamos allí, oiga, tome nota. Llegamos allí y dice, llamó al concejal de urbanismo. Estos señores del Vallebrón se quejan de que no les atiendes porque te han enviado no sé cuántos escritos y tal. Empezó el hombre a titubear y dice al alcalde, puedes marcharte. Gracias, retírate. Se dirige a nosotros, el señor Socias Humbert, y nos dice, asunto resuelto. ¿Algo más? Esta es la cuestión. Así, en 5 minutos, acabamos la cosa. Y por supuesto que se solucionó el problema. Pero ahora ya no queda de esa gente. Ya no quedan alcaldes así. Y entonces, ¿qué podemos hacer? Pues claro, lo que acabo de decir, podríamos decir muchas más cosas, pero lo de aquí, que es cuestión de dinero, ya lo sabemos todos. A mí me parece muy bien que se respete el ruido, o sea, que se aminore por lo menos el ruido por delante del hospital. Me parece muy bien, pero creo que nosotros ya llevamos unos cuantos años luchando por todo esto, ¿eh? Y ni caso. O sea, estamos en el punto cero. Y ya le digo, allí en Cañellas, pasen por allí, verán los metros que hay allí, los metros lineales. No sé cuántos hay, pero un montón. Y sin embargo allí se cubrió. Bueno, pues gracias. Gracias, Secundino. Mira, pues podemos empezar por esto último. De hecho, el proyecto completo que se está trabajando ahora es de Gràcia a Nou Barris. Y precisamente porque en Nou Barris ya había muchos trozos de cobertura, nosotros lo que dijimos es que los 15 millones que se iban a gastar en este mandato se gastaran íntegramente dentro de Horta-Guinardó, que es donde no había ninguna cobertura. Por lo tanto, ¿no?, lo que queríamos era empezar por la zona que estaba más desatendida. Evidentemente, en Nou Barris también se siguen planteando coberturas dentro del proyecto completo, y a futuro están ahí. Pero hemos querido empezar, evidentemente, por lo que estaba más desatendido. También es una cuestión la diferencia del tipo de obra. Lo que está cubierto en Nou Barris es más del tipo de donde se están empezant las obras aquí, entre Sant Genís i Taxonera. Un sitio, digamos, donde la ronda está en trinchera y entonces hay que hacerle una tapa. Eso que parece tan sencillo, pues una tapa de 180 metros, 15 millones. Es lo que cuesta. Es así.
Entonces, pues se tiene que ir haciendo, se tiene que ir haciendo paso a paso. El tramo Vallebrón-Montbau aún es más complejo porque ahí no está la ronda en trinchera, ¿no? La ronda está a nivel porque pasa el metro, ¿no? Mucho más cerca. Y esa es la, y esa es la razón por la que en origen ya se dejó descubierto y no se acometió la obra de otra forma. En todo caso, ¿no? Nosotros hemos querido empezar, como decía, por el, por el, por nuestro distrito, que es donde tiene que hacerse, y además es a lo que se, al, al consenso que se llegó en el mandato pasado, porque podemos discutir de esto muchas veces, pero es que el papel está ahí y yo creo que es estéril, sinceramente, discutirlo siempre lo mismo, pero la, el acuerdo decía cal seguir desenvolupant el conjunt d'intervenció, perdón, no, perdón, cal reduir la fractura urbana que suposa la Ronda de Dalt impulsant el cobriment i altres alternatives en el tram que va del districte de Gràcia al districte de Nou Barris, tenint en compte el projecte per homogeneitzar-ne la seva cobertura a Nou Barris. I això és es lo que estamos haciendo. Ese es el consenso. El consenso aquí no dice nada de soterrament. Y si quieres, pues puedes repartirle todo el documento a los vecinos, porque eso es lo que se firmó en el anterior mandato y eso es lo que estamos haciendo. Evidentemente, empezando, ¿no? Pues por un área que es pequeña, pero que nos llega para lo que nos llega. Ah, vale, y lo que comentábamos de Glorias. Yo en ningún momento he dicho que se fuera a parar Glorias, para nada. O sea, precisamente el problema, el problema de una obra de este tipo es que cuando la empiezas tienes que terminarla. Y entonces eso nos va a llevar mucho tiempo ya cerrar la obra que está comenzada en Glorias. Otra cosa es que se hayan repensado cosas y se hayan modificado cosas. Vaya si se han modificado, que se ha echado a la constructora que lo estaba haciendo. Con lo cual sí que se están modificando cosas. Pero el parar la obra de Glorias, evidentemente con todo reventado como está ahora, pues es imposible. Y eso también aboca a la ciudad a tener una fractura y una obra abierta durante muchísimo tiempo. Tenemos muchos ejemplos de obras de este tipo en nuestra ciudad y no nos traen más que problemas y quebraderos de cabeza. La Sagrera, Glorias, etcétera, lugares, ¿no?, con obras costosísimas que luego ninguna administración puede encontrar presupuesto suficiente para ejecutar y que están años y años y años paradas, ¿no? Nosotros lo que hemos preferido es posar fil a l'agulla, empezar ya y hacer pues la primera actuación en la ronda en 25 años, que es hasta donde nos llega el presupuesto. Y ahora sí, passem al següent punt, que són els, els busos i l'àrea verda. Comentes, era el Pau, oi? Sí, a la comissió de seguiment hi havia certs temes relacionats amb la mobilitat, un dels quals era les propostes de canvis en matèria d'autobusos. Al darrer Consell de Barri ja vam explicar que el desplegament de la nova xarxa de bus tenia algunes implicacions al barri de Parc de Vall d'Hebron. I a banda també estem treballant, i ho hem treballat amb l'associació de veïns, no només la de Vall d'Hebron, però també a una proposta de canvi de l'autobús 185, que actualment passa tangencialment pel barri, però la proposta és dividir aquest autobús en més d'una línia i que pugui passar pel vell mig del barri del Parc de Vall d'Hebron, i per tant donar un servei de bus de proximitat al barri. No sé si es veu el mapa. Ui, està una mica, se nos ha caído de lado el barrio. La proposta bàsicament és l'actual 185, que és una línia que neix d'una fusió del 112, que era el bus que anava des de Sant Genís a Santes Creus al barri d'Horta, i el 185,
Actualment és una línia que és molt llarga, que va des de Sant Genís, baixa per entre la Teixonera, la Clota i Vallebron, va per Horta, puja per tot Horta, fot una volta per Horta, puja a Font del Gos i va cap a Canyelles. La idea és dividir-la en més d'una línia perquè doni un millor servei als barris pels que passa. Si mireu aquí, tot i que surti de costat, la línia rosa és la que quedaria com a 112, que bàsicament el que proposem i el que hem treballat amb les associacions és recuperar l'antic 112 i que faci el recorregut entre el barri de Sant Genís i el barri d'Horta. Aquí hi ha un petit canvi, que és que abans el 112 girava a la plaça Eivissa i a la plaça Eivissa ja no pot girar perquè el carrer ja no existeix i, per tant, hem d'acabar de veure on és el final d'aquesta línia, però la idea és que acabi pels voltants del mercat. Això encara no ho hem lligat, hem d'acabar de parlar amb les entitats com podem acabar d'encaixar al màxim la proposta. La idea és que baixi, com veieu, que agafi el passeig de Vallebron i baixi per Granja Vella, les Basses d'Horta, no? Coll a l'entorn i vagi cap a Lisboa fins al mercat. Això és la línia rosa. I l'altra proposta és crear una altra línia que quedi com a 185, que faci el recorregut entre Canyelles, Font del Gos, el barri d'Horta i fins l'Hospital del Vall d'Hebron i de Sant Rafael. La idea és que aquesta línia passi pel barri de Vall d'Hebron i que, per tant, pugui connectar millor el barri de Vall d'Hebron tant amb l'hospital i el CAP de Sant Rafael com també amb el barri d'Horta. Vale? La proposta, que això encara ho hem d'acabar de lligar amb les entitats i, per tant, el recorregut és l'última proposta, si no m'equivoco, seria, hi havia una primera proposta que era que pugés per Berruguete, l'associació de veïns va plantejar que millor que pugés per on no puja l'autobús Jorge Manrique, no? I que per tant donés servei per aquest carrer i no per Berruguete, per tant aquí el dibuix està mal fet, però la proposta és que l'autobús vingui des de Canyelles, passi pel barri d'Horta i en comptes de pujar pel carrer Lisboa com puja ara, vingui per l'Avinguda de l'Estatut i a Botticelli entri per Vidal i Barraquer fins a anar a buscar Jorge Manrique per anar des d'aquí al lateral de la Ronda fins al cap de Sant Rafael, allà fer la volta i tornar a baixar pel mig del barri i anar cap a Horta. Això és una proposta que de veritat encara estem treballant-la, no està tancada. De fet, us estic explicant una proposta que dibuixada està malament i per tant, però bueno, el concepte, diguem, la idea és dividir el 185 en més d'una línia que doni un millor servei als barris per on passa. A més, crearíem una nova línia de bus de barri, que seria la 135, segurament, ja veurem quan s'hagi de crear, que donaria servei al barri de Montbau i també passaria pel barri del Parc de Vall d'Hebron. Aquesta és la línia que està dibuixada amb color blau, que faria un recorregut més o menys perimetral pel barri de Montbau, anant a fer tot el voltant de l'Hospital de Vall d'Hebron, baixant per l'Avinguda de Jordà i creuant també el barri del Parc de Vall d'Hebron fins aquí a la zona de Botticelli per connectar amb Can Travi, amb el Centre de Serveis Socials, etc. Per tant, la proposta seria dotar de la línia 185, convertir-la en tres línies, recuperant les dues que ja havien existit, i a més afegint aquesta tercera i última que doni servei a Montbau i al Parc de Vall d'Hebron. Aquesta, insisteixo, és una proposta que estem treballant, que volem treballar amb els barris, que hem treballat amb les associacions de veïns i que la nostra idea és acabar de perfilar el recorregut amb les entitats, que és qui millor coneix els barris i, per tant, acabant de relligar quina és la millor proposta, treballar perquè el més aviat possible puguem fer aquest desdoblament per millorar la mobilitat dels barris per on actualment passa el 185. A banda d'això, del desplegament de la nova xarxa que passarà
d'aquí un any i, per tant, tindrem ocasió de tornar-ne a parlar. Les dues, les tres línies que tenen més afectació al barri, una és la línia B-23, que és una línia de nova creació, que vindrà des de la Nova Icària, pujarà fins a Sant Pau tot recte per Independència, Cartagena, creuarà tot Font d'en Fargues fins al Cap d'Horta amb el mateix recorregut que fa actualment el 39 i s'allargarà el recorregut actual del 39 fins a Mundet. I per tant, tindrem aquí al barri, a la zona de la boca del metro de Mundet, just a Can Marcet, diguem, a la zona que fa un moment parlàvem que es farà la reforma, al final d'aquesta línia que connectarà amb Horta, amb Font d'en Fargues i amb la Nova Icària. Això és una línia nova que arribarà al barri d'aquí un any. D'aquí un any també hi haurà un canvi en l'autobús número 45, que es convertirà en la línia B-25. El 45 passa també tangencialment pel barri, sabeu que ve de la Cotxera i baixa per Avinguda de l'Estatut, per tant, sobretot els pisos aquests nous sí que passa més a prop, però és molt perimetral, i baixa pel carrer Jerez. Aquesta línia que substituirà el 45, el canvi és que farà tot el passeig Maragall fins a la plaça Maragall i allà girarà per Navas per anar cap al Poble Nou. I l'altra línia que també canviarà d'aquí un any és que el recorregut que també és part del barri de Vall d'Hebron, que fa actualment el B-15, d'aquí un any també el passarà a fer la B-17. Farà el mateix recorregut, dins del barri serà el mateix, aquesta volta de baixar per Coll i a l'entorn i pujar a tornar a buscar la ronda. En comptes de fer-ho el B-15, ho farà el B-17. Vale? Els recorreguts són bastant similars i sí que al final es tornen a separar una miqueta. Com que tots aquests canvis seran d'aquí un any, podem seguir-ne parlant. El que més o menys serà més immediat, esperem, perquè esperem aconseguir un bon acord i una bona proposta que sigui acordada amb els barris, és el canvi del 185, que esperem poder fer-ho quan abans millor. I, com us deia, la idea és dividir la línia en tres, que dues de les quals donin un servei més pel mig del barri que el que està donant actualment el 185, i poder acabar de quadrar aquest recorregut. En aquest punt, la comissió de seguiment també va haver-hi la demanda per part de l'Associació de Veïns d'introduir dins dels aspectes de mobilitat una demanda també, i si de cas Manel ens les poses, sobre l'àrea verda d'aparcament. El tema d'àrea verd és, bueno, ara anirà lligat amb una pregunta que farem també al respecte del tema dotacional. Això tindrà un impacte molt fort en el barri, un impacte molt fort d'aparcament. El tema de l'avinguda Can Marcet, en principi, tenia un impacte sobretot per una quantitat de cotxes que passaven pel barri però que estaven en trànsit, o bé que anaven a la universitat o que anaven a les residències que tenim a prop, o bé que agafaven el metro. Però sí que és veritat, i continuo, que anirà lligat a una pregunta que farem ara sobre el tema dotacional, que tindrà un impacte molt fort al tema d'aparcament. Llavors, nosaltres el que volem d'alguna manera és preguntar primer quina intenció n'hi ha, si s'aprovaria una zona d'àrea verda, i després es faria una consulta als veïns. Per què? Perquè és un tema... sí que és veritat que n'hi ha hagut moviments en el passat, i parlo de fa 2 anys, n'hi havia una demanda molt forta per part del barri, però es va convocar una assemblea per tractar un tema i va haver una confusió, i va sortir aquest tema, no? Llavors nosaltres en el seu moment vam comentar al barri que no anava a l'ordre del dia i que, bueno, que si volien que es podria convocar. Bueno, penso que ha arribat a aquest punt i llavors el que som una miqueta més proactius en aquest aspecte, i el que li preguntem
i prego que em contesti, i perdoni que sigui molt pesat, m'agradaria que em contestés també a les preguntes de la ronda, que encara no m'ha contestat, si el tema de l'àrea verda... No, o sigui, jo la pregunta és molt fàcil. Tenen una previsió del que faran al barri de la Ronda de Dalt? Si faran un mur, si posaran semàfors i carril bicicleta al centre de la via, si no faran res, o si faran el projecte consensuat, o sigui, és ABCD, pregunta 3. I bueno, i anem al tema d'àrea verda. La pregunta és fàcil també, no? Si estan disposats a posar-la en cas de que el barri n'hi hagués aquesta demanda. Una puntualització amb el tema dels autobusos. Ens van demanar en principi que l'autobús passés per el carrer Berruguete. Des de l'associació van considerar i perquè veïns així ens ho deien també, que no era el millor carrer, perquè la veritat que el carrer Berruguete penso que és l'únic carrer que queda tranquil del barri. L'únic carrer que queda tranquil, bueno, mig tranquil, perquè tindrien que posar el pas de vianants que n'hi ha davant de les dues torres, d'acord? Llavors, ficar un autobús consideraven que no era la millor opció, perquè al final, primer, el centre de gravetat del barri és el carrer Jorge Manrique, ho podem veure aquí, i llavors desplaçar un bus cap a la dreta és també d'alguna manera afectar a la resta del barri. ¿Vale? Llavors, la pregunta molt, molt ràpida, senyora regidora, estaríem disposats a posar l'àrea verda? Gràcies. Sobre l'àrea verda. Espera, que pensava que hauria el turn. Ah, no. Sí. Ah, sí, perdó, hi ha una paraula del Manel Vega. No, amb aquest tema també obrim un torn, bus i àrea verda, ¿vale? I hi havia una paraula demanada del Manel Bello al respecte. Jo el Manel comentava, vull dir que això fa un parell d'anys que hi ha hagut una mica de moguda sobre el tema de l'àrea verda, i realment aquesta moguda està des de l'any 2008, des del mes de setembre, que va ser quan a Montbau es va posar l'àrea verda. En aquell moment va ser quan aquí es va provocar el gran desfase de capacitat i possibilitat d'aparcar, i inclús es van recollir al barri moltes firmes que es van presentar demanant també l'àrea verda aquí, perquè si no era impossible aparcar. I això ho estem arrastrant des de l'any 2008. Inclús, jo ho volia llegir, la nota que va sortir de premsa quan això es va implantar a Montbau, i justificaven com, per què es feia això allà. I deia, això va ser quan Montbau va celebrar el seu 50 aniversari. I llavors deia, Blasco, en aquest cas Elsa Blasco, diu, ressalta el notable canvi de mobilitat que registrarà el barri coincidint amb aquest pla. L'entrada de cotxes a la plaça, ja sigui circulant o per aparcar, estarà prohibida, amb l'única excepció de la càrrega i descàrrega. Per delimitar els horaris i les zones, s'han pactat amb els comerciants, que són els que decidiran. A la resta de carrers es començarà aquest mes a implantar l'àrea verda de pagament, cosa que repercutirà a favor dels residents. Això es deu al fet de que Montbau arrossega un dèficit històric de places d'aparcament per als seus habitants a causa de la proximitat amb la ciutat sanitària de la Vall d'Hebron i el campus universitari de les antigues Llars Mundet. Les dues instal·lacions generen una gran pressió de trànsit intern i una ocupació massiva d'espais d'estacionament. Està claríssim. Això es va posar en marxa el mes de setembre del 2008 i el mes següent o la setmana els cotxes ja estaven aparcant dintre el nostre barri de Vall d'Hebron. Vull dir, sense cap tipus de possibilitat. I, clar, els problemes que tenia Montbau els tenim també nosaltres aquí, perquè aquí també tenim el DIR i tenim l'escola d'hostaleria. I el tenis. Bueno. I aquí hi ha tot el problema aquest. I a sobre, vull dir, no, ara resulta que tot està aquí i aquí no hi ha cap solució. És més, diré que l'àrea verda aquesta de residents que estem vivint a Montbau es denomina UVH, que és Vall d'Hebron, que som nosaltres, i a sobre ens hem pres el nom de la denominació. Perfecte. Aleshores vull dir, jo no, el que demano no és una àrea verda nova. El que demano és que es ampliï la zona Vall d'Hebron i que aquí ens imposem nosaltres. Aquest és el tema. A partir d'aquí, comenteu-me, perquè jo amb això estem molt fort. I fa molt... No,
reclamant això constantment, però fa això 8 anys i no hi ha forma de solucionar-ho. Han tingut reunions a l'Ajuntament, han fet moltes gestions, ens han bellugat, però res de res de res. I a partir d'ara, amb els nous equipaments que s'han de fer, us preveuen, i el tema de l'arranjament de Can Marcet, doncs l'àrea de superfície per aparcament serà nul·la totalment. Diu-me alguna cosa. El Xavi? Just darrere, el tens just darrere. Hi ha alguna paraula més sobre autobús i àrea verda? Un momentet, abans, Xavi, i així ho matem. Digui'm el nom, sisplau. Vale. Sebastià, Jaume. I es diu vostè? Enric. Vale. Ningú més? Bus o àrea verda? Vale. Doncs, Tema bus. No vull allargar-me molt. La primera proposta que teníem sobre la taula ha canviat molt respecte al final. La primera proposta era un bus que baixava pel carrer Berruguete, aquest era el bus de barri que teníem. Des de l'associació, la proposta que hem fet, ho dic perquè el dibuix no quadra amb la proposta que vam fer, nosaltres havíem dit que l'autobús que ve d'Horta, que sembla ser que al final serà el 185, pugés per Botticelli, anés per Vidal i Barraquer, anés a buscar Pare Mariana pels Mistos, tombés per Juan de Mena i anés a buscar Arquitecto Moragas de pujada. I de baixada, que arribessin a venir al Jordà, que em sembla que ja ho heu dit, que sí que arribarà al final, i que baixés per Pare Mariana, anés a buscar una altra vegada Vidal i Barraquer i anés cap a Horta. El 135, no m'ha quedat clar una qüestió, es pujarà per Berruguete sí o no, i el trajecte que fèiem nosaltres era de baixada des de Montbau, que baixés per Pare Mariana, agafés Jorge Manrique i llavors anés una altra vegada cap a Montbau. Després, tornant als busos, parles de xarxa, dels busos de la xarxa ortogonal. El B-23, l'anomenem que passa pel barri perquè no té més collons que passar pel barri, perdó. Perquè, clar, si ha d'arribar fins a Mundet, ha de passar pel barri. Vidal pujarà per Can Marcet i tindrà una parada, no sabem exactament si a dalt de tot, de la lateral, si a la tombada de la Ronda o a l'avinguda del Can Marcet mateixa. Això és el servei que donarà el barri, o sigui, passa per aquí perquè no té més nassos. La proposta nostra del B-23 era fer un recorregut semblant, que anés a buscar Vidal i Barraquer, acabés a Pare Mariana, un lloc que no molestés a ser possible els veïns, i de tornada agafés el lateral de la Ronda i baixés per Jorge Manrique. Això seria un bus que donaria servei al barri, no el B-23 que proposeu. I també m'anomenes que l'UB-17 canviarà el servei. Bueno, sí, diem que passa pel barri, allà no viu ni Déu, i m'agradaria saber quanta gent del barri nostre va buscar l'UB-17 allà. O sigui, no me l'anomenis com un bus de barri del nostre barri perquè no dona servei. Vull dir, no, res més. A l'Enric, que estava molt a prop. A veure, vull explorar dues coses. Sobre els busos, molts busos i molts de so. El que voldríem és un plano que es diguessin de tots els busos de Barcelona, perquè tots els busos de Barcelona han canviat rutes i han posat de nous. I no sabem on hi ha la parada i per on passen. Voldríem un plano de Barcelona amb tots els busos i per on passen. Això és una cosa. Sobre del plano de l'avinguda de Can Marcet, no van posar un de so i és un negoci tot rodó per l'Ajuntament. Perquè el que pensen fer és treure els aparcaments que havien a davant de l'avinguda Can Marcet, treure tots els aparcaments, posar uns grans parques, que ja en tenien parques, i els cotxes aniran a aparcar on poden. Posar zona verda tot el barri, que són negoci per l'Ajuntament, perquè faran cobrar els que estan, tenim els habitacles aquí en el barri, faran cobrar per la zona verda. I després els que tenen família fora no podran vindre aquí a la zona verda, perquè si no tindran que pagar cada vegada que vinguin a visitar-se. Després una altra cosa, el plano que tenen d'això és amb el Caplavo que volen posar, Caplavo? No, amb el, no sé com es diu, Mercadona, sí, el Mercadona que volen posar allà baix, volien al baix de volíem aparcaments i volíem agafar a la plaça Botticelli com a aparcaments i volíem fer un aparcament de
de l'Ajuntament que agafava la de des de la policia fins a donar al Mercadona. Faríem uns aparcaments de l'Ajuntament. També és negoci per Barcelona. O sigui, tot és en relació a quartos. Tot això s'està complint. Treuen els aparcaments de l'Avinguda Can Marcet i els cotxes no tindran on aparcar. Posen zona verda, quartos per l'Ajuntament. I posen l'aparcament de l'Ajuntament allà al costat de l'aparcament de Mercadona, també quartos per l'Ajuntament. I això és tindrem que pagar sempre. Això és el pla que nosaltres creiem que s'està complint. Gràcies, Enric. Sebastià? Aquí davant. Aixequeu la mà, sisplau, que us puguin veure bé per portar-vos al micro. Gràcies, Sebastià. Vale. Mira, jo el que estàvem dient de l'àrea verda. L'àrea verda actualment serveix com pàrquing dissuasori, no solament de Montbau, sinó de mitja Catalunya, perquè jo conec personalment moltíssima gent que ve de la banda de Girona, Mataró i tot això, que treballen al centre de Barcelona i que com han descobert aquí al parc del Vall d'Hebron que hi ha puestos sobrant, perquè clar, venen a les 5 o les 6 del matí i troben puestos per tot arreu, ho ocupen tot i més tranquils que el Guerra, agafen el metro i se'n van al centre de Barcelona. A part d'això, no hi ha possibilitat d'utilitzar el camp de futbol que hi ha davant de Can Travi, a la part baixa, que està ple de gent sempre, ahí jugant, fent festes i punyetes, encara que sigui precari, convertir-ho en un pàrquing. Un habitatge quan? A precari. Vale, gràcies. I el Jaume. Dos coses. Primer, sobre els autobusos. Jo crec que els autobusos de barri van al recorregut massa llargs. I ara que estem en època de fer-ho bé, procurem que no siguin tan llargs, perquè llavors, a part de que triguen molt, fan moltes voltes i tot això. La idea principal, només és la meva i de molts veïns que he consultat, era d'un autobús que sortís del Montbau, passés pel Vall d'Hebron, anés a Horta, a l'Hospital d'Horta, al Mercat, i tornés a pujar. I seria un recorregut curt i seria una salvació pels dos barris. I no cal que fem un que ve de no sé on, que passa per no sé quantos i tot això. Jo crec que els autobusos de barri tenen que ser més curts. La prova és que el 185 per mi és massa llarg, per mi. I després una altra cosa, sobre la zona verda. Jo estic a favor de la zona verda, perquè és que no podem aparcar i tenim dret. O sigui, tenim els mateixos drets que el Montbau. I també nosaltres també farem 50 anys l'any que ve. També podem celebrar amb zona verda. I que... igual que a Montbau, les condicions pels veïns són semigratuïtes, o sigui que no paguen. Que penseu en això també. Res més. Moltes gràcies, Jaume. Doncs respon al Pau. Sí, intento respondre. Per blocs. Tema autobusos, la primera proposta, no sé si ho deia el Manel o el Xavi, la primera proposta que nosaltres fèiem és que algun dels autobusos, com que estem d'acord amb el Jaume que els autobusos de barri s'han acabat convertint en línies llarguíssimes, per això proposem partir-la en diferents línies que donin un millor servei als barris per on passen. I per això us dèiem que la proposta és agafar el 185 i dividir-lo en dos i afegir una tercera línia que doni aquest servei entre Montbau i el Parc de Vall d'Hebron, perquè entenem que els busos de barri han de donar servei a alguns barris, però amb amb un servei molt de proximitat. Aleshores, nosaltres fèiem la proposta de que, com que hi ha el B21, hi haurà el 185, hi ha el 135, hi ha el B23 i hi ha el B25,
una mica aprofitar per passar algun bus per cada carrer, perquè el tros més, amb més població del barri podem passar. L'associació de veïns ens va plantejar, i així ho vam recollir, que per Berruguete millor que no passés. El dibuix està desfasat, però en tot cas vam recollir que fessin recorreguts les diferents línies complementaris i, per tant, que cobrissin zones diferents, però que no es passés per Berruguete. Nosaltres sí que explicar per què vam fer la proposta. Nosaltres vam entendre que en el seu moment es va dir que no a que el B21 pugés per Berruguete, i nosaltres enteníem que la diferència entre el B21, que són busos normalment articulats, grans i que la pujada fan molt soroll, canviar-ho per un bus de barri, que és una furgoneta més petita i que fa menys soroll, podia agradar al barri. Per això vam fer la proposta. L'associació de veïns ens va dir que no, i ho vam recollir i vam seguir treballant per una proposta que compleixi amb les necessitats de mobilitat del barri i que sigui el més propera a aquests equipaments que cal relligar. Per tant, la proposta, jo insisteixo, el mapa està malament, però la proposta, l'última que havíem parlat, per Berruguete no pujava cap dels dos. Pujaven un pel tennis, diguem, em sembla, i l'altre per Jorge Manrique, per complementar-se l'un a l'altre, i un per Juan de Mena i l'altre per Jorge Manrique, si no m'equivoco, i per tant la idea era que pugessin per llocs diferents, que és la proposta que havíeu fet vosaltres, i això és el que hem d'acabar de treballar amb vosaltres, amb Sant Genís, amb la Clota, amb Horta, i quan tinguem un recorregut definitiu intentar posar-lo en marxa el més aviat possible. És veritat que hi ha línies de les que he cantat que són del barri per poc, però nosaltres sí que volíem explicar, també m'he saltat les de la Ronda, que també passen pel barri, però sí que volíem explicar, perquè la del B23 sí que passa pel barri, això no t'ho compro, perquè sí que tota la banda de Can Marcet tindrà un servei de bus que ara no té, i tots els pisos nous de la zona de... Avinguda de l'Estatut, Can Marcet, els pisos nous del Patronat Municipal de l'Habitatge tindran un servei de bus més a prop, tant de pujada per Can Marcet com de baixada per Avinguda de l'Estatut. Igual amb el B25, és cert que passa per l'extrem del barri, però enteníem que tota aquesta banda dels pisos nous sí que era més interessant. El B15 i el B17, és veritat, és també una zona que administrativament és barri del Parc de Vall d'Hebron, però és la zona on no viu ningú, que hi ha els equipaments esportius, però no hi viu gent. Però enteníem que també la població de més cap a aquell extrem pot estar interessada en saber com pot baixar el centre directament i que hi haurà un dia d'aquí un any que el B15 deixarà de passar per aquí i passarà a passar al B17. I per això ho explicàvem. Som conscients que no és el centre neuràlgic del barri. I el fet de no acceptar la proposta primer del B23 que vau fer vosaltres, una és perquè vam arribar tard a rebre aquesta proposta i ja estava tancada la fase d'informació i debat que es va fer amb la nova xarxa, i l'altra és perquè les línies verticals i horitzontals s'intenta al màxim, no sempre s'aconsegueix, que per endreçar la xarxa i sigui racional i més fàcilment llegible, vagin en ordre. I per tant, la línia 1 està tocant el Llobregat i la línia, em sembla que és 33, l'última, està tocant el Besòs. La línia 2 està al més a prop de Collserola i la 16 o la 18, em sembla que és l'última, està tocant el mar. I per tant, van per ordre. I és per això que no teníem, diguem, adequat que el B21 i el B23 es creuessin quan no era estrictament necessari. Sí que n'hi ha algunes que es creuen, però perquè l'Eixample funciona molt bé com a línies ortogonals rectes i quadrades, a barris com els nostres del districte Horta Guinardó, bueno, pues no tenen tants carrers del tot rectes. No sé si hi havia alguna cosa més de busos. Bueno, el Jaume ja ho he comentat, que estem totalment d'acord amb que els recorreguts són massa llargs i per això la proposta és dividir-ho. Després del tema de l'àrea verda, nosaltres és una... Primer que no és un negoci, és un negoci bastant ruïnós per l'Ajuntament perquè s'ingressa menys del que es recapta. L'àrea verda, la grua, encara que sembli mentida, tot això són inversions ruïnoses que fa l'Ajuntament i són polítiques de mobilitat. No són polítiques recaptatòries, sinó de gestió de l'espai públic per la millora de la mobilitat.
Aleshores, l'àrea verda per nosaltres és una bona solució. En aquells barris on hi ha una pressió de vehicles que són de fora per poder prioritzar que l'espai públic que s'ha d'utilitzar per estacionar sigui pels veïns i veïnes, i per això nosaltres no ens hem tancat mai en banda, crec, quan ha sortit en diferents consells de barri, a fer una anàlisi de la mobilitat del barri i plantejar l'àrea verda si és l'opció que així creiem que soluciona. Com que aquest barri té una pressió forana forta de cotxes que aparquen a Can Marcet i agafen el metro i se'n van i no sé què, precisament per això el que fem és arranjar Can Marcet, perquè el gaudi sigui veïnal pels veïns de Vall d'Hebron i no pels vehicles estacionats allà de gent que ve de fora, algú deia de Mataró, de no sé qui dels dos, de fora. I per tant, nosaltres el que volem és canviar això i que la zona de Can Marcet sigui un espai per vosaltres. Aleshores, si quan es tregui aquest aparcament veiem que realment hi ha una pressió forta d'aparcaments, podrem treballar perfectament la implantació de l'àrea verda. També dir-vos que ens estem trobant que l'àrea verda es va començar a implantar, si no m'equivoco, el 2005, i els criteris que hi han quedat desfasats. La ciutat ha canviat molt des del 2005 fins al 2017 i també estem treballant amb BCM, que és l'operador de l'àrea verda i amb mobilitat, una revisió dels criteris. I per tant, serà en aquest marc de revisió d'aquests criteris que també podrem fer aquest debat aquí aterrat al Parc de Vall d'Hebron. I el tema dels plànols actualitzats dels autobusos, que m'ho he deixat i ho deia l'Enric, ara precisament s'està fent una campanya de comunicació bastant potent sobre els canvis que s'han fet ara i s'han actualitzat els mapes de les línies d'autobusos perquè ara han canviat unes quantes línies i per tant ara, si algú vol, els mapes estan actualitzats, acabats de sortir del forn, penjats a la web i si no els podem fer arribar uns quants aquí a Can Travi. I per últim, perdoneu, el tema de l'aparcament a Botticelli o a Can Marcet, això tampoc era un negoci per l'Ajuntament, això era una operació que es va fer al mandat anterior i el que cedia era l'espai de la plaça Botticelli per fer-hi un aparcament del Mercadona, no un aparcament públic. Nosaltres no estem d'acord amb aquesta operació i és per això que des del principi del mandat estem treballant, com així ens reclamava una plataforma veïnal que va ser qui va parar aquesta proposta. Hi havia l'Associació de Veïns d'Horta, la de Vall d'Hebron, hi havia un munt d'entitats i això es va parar. Després, a posteriori, es va fer una proposta intentant canviar-ho, que era fer un aparcament soterrat a Can Marcet. Nosaltres tampoc estem d'acord en cedir el subsòl de la ciutat, que és de tots, normalment no l'aprofitem, però és de tots, per allà han de poder passar els serveis que són públics. Tampoc estem d'acord ni en cedir el sòl d'una plaça ni en cedir el subsòl. I és per això que estem treballant per anul·lar tant la cessió del sòl com la del subsòl, perquè entenem que no ha de ser cedit a un privat per fer-hi un ús d'aparcament. I en això és en el que estem. I usar el camp de la Clota, que em sembla que ara sí que és l'últim. Nosaltres al camp de la Clota hi ha un ús esportiu esporàdic i a més està en el planejament previst que allà hi hagi habitatge públic i esperem que en breu es comencin a construir aquests edificis i per tant no contemplem fer una cessió o una obertura precària d'aquest aparcament i d'aquest camp com a aparcament. No ho sé, jo el que estic dient és que en breu començarà a construir-se un edifici i per tant no preveiem fer aquest ús a precari. Bueno, doncs poc a afegir, però vaja, que total disposició a estudiar el tema de l'àrea verda, si aquesta és la solució, o sigui, jo entenc al final. Entenc al final, senyora regidora, és que al final em costa molt, perquè parlen en clau
y si pasa esto y esto y esto y esto, pasará lo otro y estudiaremos. O sigui, la pregunta era molt concreta també. En cas, o sigui, nosaltres pensem llavors que en cas de no arribar a un punt d'entente del tema de dotacional, perquè ho tractarem ara de que havíem fet altres propostes, en cas de que prenguin la decisió unilateral de que es faci aquí a la pastilla de Can Travi, llavors es produirà aquesta pressió que estava vostè dient i llavors la resposta seria sí. Entenc que sí? Vale. Encara hi havia més paraules sobre abusos i àrea verda, vale? Abans de passar al torn obert de paraules. Busos i àrea verda únicament. Manel, Sandra i qui més? A veure. Manel, Sandra, Inés, Lluís. Manel, Sandra, Inés i Lluís. Vale, doncs comencem per la Inés i el Lluís, que no han parlat. Inés. Espera, que te'l facin arribar. No, jo lo de l'àrea verda, jo crec que no hi ha falta... A veure, per el que ha dit aquí la gent, no fa falta esperar més, vull dir, per decidir-s'hi. Si ara ja tenim problemes, a l'Avinguda Can Marcet ja no es podrà aparcar, la gent que ve de fora, la del DIR, etc., aparcarà en els llocs que queden, d'acord? ¿Vale? I llavors, els veïns, ens trobem que no... ¿Vale? Los familiares no ho sé, però és que primer... Los familiares no ho sé, però que hi ha un problema... No, espera. Hi ha un problema que és seriós, que és que hi ha gent que es passa tot el dia amb el cotxe aquí aparcat. Va al DIR, fa el seu exercici i la seva gimnàstica i se'n va a treballar al centre. Ve gent de fora... Un segon, sisplau, Inés. La resta de veïns i veïnes, sisplau, mantingueu el silenci mentre parla la Inés, perquè si no és molt difícil que entre tots i totes escoltem el que diu. No feu converses paral·leles, no, sisplau. És que no sé per què tenim que esperar. Jo penso que l'altre Consell de Barri ja va sortir i ara encara tindrem més problemes d'aparcament, ¿vale? Per la pastilla de la Clota, per aquí que farem l'ajardinament de Can Marcet. Llavors, els veïns no tenim on aparcar, perquè aparca tothom hores i hores i hores mentre està treballant al centre de Barcelona. És així, és que estem al costat de la Ronda i amb el metro de Mundet al costat i el de Montbau. I és així, i el DIR genera molta gent de fora. Només és això, no fa falta esperar més. Va decidir que sí que es vol una zona verda, dic jo. Lluís, aixeca la mà, sisplau, que sàpiguen on ets. No, un momentet, que t'arribi el micro. Jo només voldria demanar dues coses. Aviam si es podria regular una mica el B21. Dic perquè nosaltres, per exemple, anem bastant a Horta i la millor tarda, dies laborables, 20, 25 minuts, 3 autobusos de cop, que venen un darrere l'altre. Ara, últimament, han posat un autobús curt, anem a dir, però darrere en ve un, el primer a tope, i ve l'altre al llarg, 4 gats. I el tercer ja no te digo nada. Aviam si es pogués regular això, que vinguessin més paulatinament. Moltes gràcies. Manel. Allà al final. A veure, referent a l'àrea verda, vull llegir una nota que si entres a internet i poses ¿dónde y cómo aparcar en Barcelona gratis? Si feu això, sortirà una nota que diu Vall d'Hebron i Guinardó, dos barrios residenciales en la parte alta de la ciudad, aquí podrás encontrar algunas zonas de aparcamiento gratuito durante toda la semana. Sí, escolteu-me, em sembla que és definitiu això, eh? I després, vull dir, és cert, vull dir, de fora de Barcelona, tots els que tenen a dalt, que van a les zones de Mundet i de Montbau, a la metro al costat, vull dir, és perfecte. Arriben al cotxe, aparquen, deixen el cotxe allí tot el dia, com deia la senyora, i fins a la nit, i allà es pot aparcar. Els diumenges al matí, doncs encara hi ha una mica de sort, el diumenge al matí, perquè la gent no ve a treballar aquí. Però si no, el barri s'omple sempre. I això fa 8 anys que ho estem arrastrant. I, en fi, jo no sé, què cal esperar?
que ens facin els pisos al carrer, o sigui, a la plastilla que entrar i perquè ens tregui més puesto, o a dalt a la Mercè. Si és el problema, el tenim ara. Fa temps que el tenim, el problema. I anem allargant-lo, ja parlarem i ho estudiarem. Perdoneu, però vull dir, a l'estudi ja ho veieu. Hasta internet està dient el que està passant. Sandra. Sandra, sisplau. No, no, però indica on ets perquè et vegin i te'l portin. Gràcies. Bueno, yo quería hacer una puntualización sobre lo que tú has comentado de lo, del parking que se tenía que hacer en la zona donde está la Guardia Urbana con la Plaza Botticelli. Tuvimos una reunión con el señor Víctor, varios vecinos y asociaciones aquí, y el argumento que tú estás diciendo es el que nosotros le dimos al señor Víctor para que no se hiciera el parking. Pero ese argumento lo dimos los vecinos, porque vosotros dijisteis que igualmente se iba a hacer el parking. Es decir, me gusta oír que ese argumento que los vecinos le dimos al ayuntamiento para que no se hiciera el parking, al final habéis dicho que sí. Realmente una vía pública no tiene que ser para un bien privado, que era el Mercadona. Entonces, menos mal que habéis recapacitado, o es por eso, es porque se hace el Mercadona en el Vallebrón. O es por eso o es porque se hace el Mercadona en el Vallebrón. No sé por qué, pero realmente en la reunión que tuvimos aquí con los vecinos, todos los vecinos estábamos en contra de que se hicieran unas obras... Disculpar, que se hicieran unas obras, todos los vecinos se lo dijimos reiteradamente y después cuando se hizo esta reunión con los vecinos y con las asociaciones para hacer estas mejoras de la Plaza Botticelli, no se ha hecho ni una. Ni una mejora se ha hecho en la Plaza Botticelli. Pero bueno, de verdad que me gusta oír que lo que dijimos, al final habéis cogido el argumento y realmente no lo vais a hacer. Y después, otra cosa... Respecto, cuando han habido las manifestaciones masivas en Barcelona, esto que ha dicho este señor de Internet salía por Internet, pero además no solo salía eso, sino también salía el campus de Mundet, que estaba lleno de coches, de la gente que venía afuera, dejaba todos los coches aparcados en el campus de Mundet, porque durante el fin de semana las barreras están abiertas, y se montaban en el metro y se iban al centro de Barcelona. Que lo tengáis en cuenta. Responc als temes així més concrets, eh? Sobre Botticelli, estem encantats d'estar d'acord perquè hi estàvem des del primer dia. El que passa que ha canviat l'escenari jurídic perquè en el seu moment, de veritat, nosaltres ens vam presentar amb un programa electoral on dèiem que calia parar la cessió de la plaça Botticelli al Mercadona. El que sí que és cert, i en el seu moment vam explicar-ho, és que semblava que l'única eina que tenia l'Ajuntament a l'abast per deixar de fer la cessió de la plaça era fer la cessió del subsol. I això és el que vam explicar. A dia d'avui, i després de 2 anys de feina amb urbanisme, amb comerç i amb el districte i amb el Patronat Municipal de l'Habitatge, hem vist que hi ha sortida i estem encantats de donar-vos la raó amb el d'això. Nosaltres en cap moment aquest govern ha volgut cedir ni la plaça ni el subsol a un privat per res del món, sigui Mercadona o sigui un altre. Entenem que el sol i el subsol de la ciutat són de la ciutat i dels ciutadans i amb això és amb el que estem treballant. Sí que s'ha fet alguna millora. Aquest estiu s'han fet uns arranjaments tant a la rampa d'accés per a desentar-la i que els veïns i veïnes puguin accedir a la plaça amb condicions mínimes, perquè la rampa estava molt, molt, molt maltractada. S'han arreglat les pistes per habilitar-les a l'ús de les bitlles catalanes, que eren un dels usuaris de la plaça que van manifestar que ni les pistes de dalt ni les de baix tenien prou distància com per jugar a bitlles catalanes i, per tant, s'han fet una mica més grans per poder habilitar l'ús. Un ús que entenem que encaixa amb la plaça Botticelli, un ús veïnal dels veïns i veïnes dels barris de l'entorn, de poder jugar bitlles. S'ha posat un mòdul també per facilitar aquest joc de bitlles catalanes. Per tant, alguna cosa sí que s'ha fet i seguirem treballant amb la plaça. I el tema del B21, que ho deia el Lluís, és veritat. Nosaltres, sobretot a Montbau, a Vall d'Hebron i també al Baix Guinardó, surt sovint aquesta desregulació. La línia B21 és una línia llarga que quan es troba impediments a mig camí s'acumulen els autobusos i aleshores es desregula. I aquí estem treballant amb TMB per veure com podem millorar això i fer que no s'acumulin 3 o 4 busos aquí a Vayreda per baixar i que després quedin marge
habitatges sense cobrir. Aquí el problema és que quan els busos es troben impediments, s'acumulen i aquí és on es desregula. Però en tot cas nosaltres ho anem treballant amb TMB per mirar de millorar aquesta... Ja. Ho anem traslladant a TMB per millorar-ho. Una cosa, el Víctor comentava que sí que va estar present en aquesta reunió, que comenti la qüestió. Únicament és el que ha dit el Pau. Sí que com a mal menor, per poder desfer l'operació de la plaça Botticelli, es podia haver contemplat que l'aparcament, en el cas de ser necessari per la superfície comercial, es fet en subsol, i això era una possibilitat com a mal menor, però mai ha estat l'objectiu d'aquesta administració i, per tant, a la vista estamos de que busquem la solució per anul·lar aquella sessió sense haver de fer cap aparcament. Ja veurem quins són els usos d'aquells baixos quan el patronat municipal de l'habitatge els vulgui donar la sortida. Res més. Vale, no, comentant també el tema dels autobusos, haureu sentit que amb tot aquest desplegament de les noves línies també venen nous carrils bus, perquè el que necessitem, precisament perquè no s'acumulin els autobusos i es desregulin a les puntes de les línies, durant tot el recorregut doncs han d'anar de forma regular, i no aniran regulars si no van per un camí exclusiu, obert, prioritari i on no s'hi fiquin altres cotxes. I ara mateix doncs, tenim un problema en aquesta ciutat, que hi ha pocs carrils bus i molta indisciplina al carril bus. I això fa que els nostres autobusos doncs, tinguin problemes de desregulació. I com que la falta de carril bus és cada dia i la indisciplina és cada dia, doncs els problemes de desregulació es produeixen cada dia. Per solucionar això, estem doncs, fent una construcció de carrils bus doncs, com mai en els últims anys, perquè ha d'anar acompanyant aquest procés de nova xarxa de bus, i estem recuperant doncs, formes perquè Guàrdia Urbana o la pròpia TMB amb vehicles doncs, vagi multant tots aquells vehicles que envaeixen el carril bus i que impedeixen que el bus vagi ràpid i llavors s'acumuli. I estem en això. I sobre l'àrea verda, evidentment, cap problema en considerar una solució. Avui en aquest Consell de Barri hi han veus discordants al respecte. Jo crec que pot ser una solució, però hem de veure també quina capacitat fora de calçada té el barri, no? Doncs seiem, fem una sessió, mirem números, i sobretot el que veiem urgent d'actuar és sobre aquest problema que deia el Manel. O sea, ¿por qué sale Vallebrón en esos sitios? Pues porque en Can Marcet pueden aparcar muchísimos coches, entonces dicen, venid aquí que esto es gratis. Pues ahora eso no va a ser posible. Y dejará de tener un poder atractor, porque ya no habrá una gran campa donde se pueda aparcar, y es donde hemos querido actuar de forma prioritaria, cambiar aparcamiento de vehículos por un parque, ¿no? para la gente del barrio. A partir de ahí, que tengamos que seguir haciendo actuaciones, pues podemos verlo y ningún problema. O sea, lo hablamos en posteriori. Y el turno abierto de palabra, que ya tenemos algunas palabras que estaban pedidas al principio. Josep Bastida, ¿pot ser? Josep Bastida. Clar, és que ha marxat, si ens allarguem tant. Bueno, preguntava sobre un tema de neteja dels jardins a la plaça Sant Joan Cornudella i pintades al metro de Mundet. Hi ha una altra paraula, però abans d'agafar-la, aixequem les mans qui vulgui fer una intervenció sobre temes que no han sortit a l'ordre del dia, cap dels temes que hem parlat, temes diferents, i diu el nom. Griselda, vale. Josefina, has aixecat la mà, Sandra? Vale. Sandra i Xavi. Doncs farem aquestes últimes paraules i tancarem. Fem-les super, super ràpid, perquè ja veieu que està marxant tothom i ja no són hores. El punto 3. Però que no.
Vale. Doncs Griselda, Josefina, Sandra i Xavi. Demano la paraula jo. Tu o el Xavi? Sí, vale. Doncs vinga, Manel. Vinga, doncs fem-ho breu. Manel, Griselda, Josefina, Sandra i Xavi. Vinga. Ah, no, espera, espera, que havia una antes, que todavía que era que estava escrita. El, que és el del Manel Bello també. Però jo, és un tema d'aquí al barri que el punt 3 que deia que falta és el tema dotacional. No ho dic res d'això. I a vindrà ara? Ah, vale. Així doncs ho deixo. Jo, no sé, aquí dels partits polítics de districte estan aquí les persones que no conec. No, però Ciutadans, Populars i Socialistes. Bueno, si us vol identificar, bueno, si us vol identificar no em puc dirigir-me amb ells, però vull dir, el tema és saber, ja que són els nostres representants dintre del districte, si ells ens podien donar explicacions i informació, si no ara en aquest moment, quan creguin oportú i tinguin més clar, què és el que està passant amb aquest tripartit que s'han muntat. Vull dir, estan decidint i prenent decisions que nosaltres no en sabem res. Vull dir, no podem anar al Congrés dels Diputats a preguntar allí què és el que estan fent. I són ells els que ens haurien de fer portaveus d'explicar al barri quines són les idees i el que esteu passant, preparant pel futur. Vull dir, no sé, les pagues dels jubilats que volen de fer desaparèixer, doncs aviam, que expliquin això. I així hi ha molts altres punts. Vull dir, no sé, si hauríem de tindre això de dir, venim aquí i us expliquem el que vulgueu explicar. Vinga, i que ens ho expliquin, perquè vull dir, no tenim cap mena de comunicació nosaltres amb el govern. I si hi ha aquí representants d'ells, doncs que puguin ser a la porta oberta per poder-ho dir. D'acord? Aquest és el meu tema. A partir d'aquí, si no hi ha ningú més... Doncs... Bueno, vale, doncs Manel. Tema dotacional, doncs le vull traslladar un altre cop més preguntes que no han sigut contestades, senyora regidora. Com vostè sap, bueno, no, el tema de la ronda no li preguntaré perquè jo penso que ja és l'ABCD i que no li he preguntat moltes vegades. Li recordo que el proper Consell de Barri li tornaré a preguntar, de veritat. I així van aconseguir que el que ens deien que no es podia soterrar la ronda perquè passava el metro, així van aconseguir que va aparèixer un projecte que, vaja, ara sí que es pot. Sí que es pot perquè no es té que tocar el metro. ¿Vale? Així, a força de vinga. A veure, preguntem tema dotacional. Tema dotacional, tornant una miqueta als inicis, nosaltres ens van assabentar quan s'estava fent un canvi d'usos de que ja n'hi havia un projecte pel barri per construir dotacional a la pastilla de Can Travi. Ens van oposar, van dir que això no és participació, sinó que és una decisió un altre cop unilateral, com el tema de la ronda, unilateral, correcte, i van proposar alternatives. Jo penso que potser, Sandra, ens han escoltat perquè acaba de dir el Pau que al camp de futbol que n'hi ha de la Clota que faran dotacional. A lo millor el canvien, preguntarem això. Habitatge. Ens van assabentar l'altre dia de casualitat també que s'està parlant de la Llosa, que estan parlant de què faran a la Llosa i bueno, de casualitat ens vau convocar quan ja s'havia parlat molt i allà es va parlar també de la possibilitat de posar dotacional, que doncs que n'hi hauria habitatge a lo millor, no? Llavors la nostra pregunta és molt directa, senyora regidora. Han pensat això, les alternatives que van parlar de solars per no ficar un bloc de dotacional davant d'un edifici, per no convertir això en un polígon i per no massificar un barri que, home, que penso que ha sigut molt solidari amb la ciutat i que la ciutat no ha sigut molt solidari amb ell pel tema de les rondes, no? Perquè n'hi havia un projecte estrella per a aquest barri, pel seu mandat, que era el tema ronda, l'han estrellat i llavors la solució, l'alternativa de gran projecte que n'hi ha és la construcció d'un dotacional. Han contemplat l'alternativa de fer-lo en un altre lloc? Aquesta és la pregunta. Moltes gràcies. Sandra. Jo, regidora, quería reiterarme porque anteriormente no me ha respondido a la pregunta que le he hecho.
Entonces, existe una ordenanza municipal, que es el artículo, el capítulo 4, creo que es el artículo 19, si creo recordar bien, que trata sobre el tema del ruido en Barcelona. ¿Vale? Esta ordenanza municipal, este artículo, regula todo el tema del ruido, sobre todo cuando es en centros de menores, está al lado de centros de menores, o bien en centros residenciales, hospitalarios. ¿Vale? Yo entiendo que lo que usted... Es decir, tenemos un instituto, que les he comentado antes, un instituto global, municipal de Barcelona, que se dedica a, cuando hay congresos del ruido, a ir a todos sitios y presentar todos los PDFs posibles diciendo que en Barcelona se generan 2.200 enfermedades, no por la contaminación de los coches, no, por la contaminación del ruido, es decir, acústica. Entonces, si tenemos estas ordenanzas en las cuales se dice que no puedes aumentar de tantos decibelios, si yo incumplo una norma, a mí me multan. El ciudadano no tiene forma de multarles a ustedes nada más con el voto. Y ustedes cometen una infracción teniendo 85 decibelios en la ronda con un colegio de 1.500 niños. La incumplen, sencillamente, y da igual que se le generen posibles enfermedades a los niños que tienen que tener las ventanas abiertas en verano porque no tienen aire acondicionado, a pesar de que los edificios cumplan la normativa acústica, porque los edificios la tienen que cumplir. Pero ningún edificio puede soportar 85 decibelios. Ninguno, aunque cumpla la normativa estándar que se exige, que ha aumentado un montón de hace unos años la normativa de constructiva. Entonces, yo entiendo que ustedes me digan que no tienen dinero. Y a mí no me gusta nada otras soluciones como poner pantallas sonoras, pero quizás, mientras no hay dinero, en algunos sitios hay que intentar encontrar otras soluciones y otras alternativas. Pues como ahora estamos con todo el tema de que vamos a votar, vamos, pues oiga, decidan ustedes en que algunos sitios en los cuales hay riesgo en que menores o posibles pacientes que se generen esas enfermedades, sobre todo en los menores, oiga, pues vamos a intentar encontrar una solución que no tiene que ser de 15 millones, puede ser de menos. Y a mí la solución de poner pantallas sonoras no me gusta nada, porque a nivel ambiental queda horroroso. Pero si tenemos un instituto que lo pagamos todos, que está diciendo que genera 2.200, tenemos unas ordenanzas que ustedes han hecho que las incumplen, pues me parece a mí que vamos un poquito mal, descompensado. El ciudadano tiene que cumplir, pero ustedes no. Pues gracias, Sandra. Mira, empezamos por ahí. Yo estoy totalmente de acuerdo con lo que... Ay, es verdad, la Griselda no l'ha apuntat. La tenia apuntada. Ah, perdoneu. Pensava que eres la darrera, eh? La Griselda i el Xavi. Res, són dues coses molt petitetes, no?, en comparació al que es parla. Una cosa és quan entres pel lateral de les rondes del barri i agafes Jorge Manrique, s'ajunta la gent que venim, diguem, del Llobregat i per sota, d'acord? I després el carrer es converteix en dues direccions. Sí? La gent que som del barri no hi ha cap problema perquè ho sabem, però està posat el semàfor de tal manera que està posat just, diguem, després de la sortida cap a l'esquerra, val? Que la gent que no és del barri tira recte avall pel carril que va en contradirecció. Em sembla que seria molt senzillet d'arreglar. La gent del barri ja ho sabem, no passa res. Però és que et trobes moltes vegades cotxes que els has de pitar perquè penses que vindrà algú de cara i se'ls... Bueno, d'allò. I és... Jo penso que és un tema de canviar el semàfor, però no en tinc ni idea. Igual és un tema de posar una senyal al terra. I després l'altra cosa és que a darrere de l'escola Folk i Camarasa, l'escola de necessitats educatives especials, diguem que dona els edificis de Can Travi per darrere, hi ha un passatge molt petitet, sí? I hi ha un parterre allà. Aquest parterre no hi ha plantes, no hi ha res, està deixat i allò està ple de caques de gos i de tot. I a més és un tros que no es neteja, és a dir, que aquella caca de gos està allà 3, 4 i 5 setmanes. I seria tan fàcil com posar quatre plantetes d'aquestes així que van soles, que no cal regar-les pràcticament. I només el fet que hi hagi plantes, entenc que els gossos, més enllà de les coses que s'han parlat, a vigilar i tot, solucionaríem això. I després que si el servei de neteja hi pot passar, perquè mentre no es planta res, doncs que recullin. I ja està. Gràcies, Griselda. Xavi. Hola, bueno, recordar que al principi, quan he intervingut, he tret uns temes,
Un era el tema de la reposició d'arbres, sobretot a la plaça Josep Pallac, que heu dit que hi ha massa densitat d'arbres, no ho entenc. La rampa d'accés a Pallac 16-19, que ens diguin el recorregut per on es pot entrar. El pàrquing dels salons, quan fan, prenguem una decisió ja ben feta i no hem de trucar a la Guàrdia Urbana ni posar una tanca ja mal posada. El tema de la zona 30, que era un tema de mobilitat. I un tema nou que he vingut ara era fa uns dies, no recordo malament, el Joaquim va presentar una possibilitat perquè el pont famós que connecta Montbau està fet una merda. Vull dir, ens vam invertir 6.000 euros, si no recordo malament, en fer aquell arranjament i està pitjor del que estava abans. Vull dir, no sé si teniu algun avanç més en aquest tema o què. Molt bé. Doncs, Víctor, jo finalitzo. Havíeu demanat... Algú més havia demanat paraula i no li hem pres? La Josefina... El Xavi no l'havies demanat, però què vols dir? Doncs és que no acabaríem mai, llavors. Espera, que primer està la Josefina. No, jo només volia una cosa. Si us plau, demanar-li a la senyora regidora si pot donar una resposta al tema de la ronda que tenen previst, com tants cops li ha preguntat en Manel. Només li vull demanar, si us plau, si pot donar una resposta. Perquè hem estat parlant de tot menys d'això. Xavi, què era? Sí, curtet. Perdó. Dues coses més. Heu pensat amb el soroll que es forma a la ronda, sobretot al lateral, quan estàs davant mateix de la residència, que dels tres carrils que n'hi ha, un és per entrar a la ronda, l'altre per entrar al pàrquing de la residència i de més queda un carril per continuar. Aquí cada dia a les 8 del matí i a les 9, al lateral de la ronda, això és de bojos. I segona, el que ha dit aquesta senyora té tota la raó. Jo tinc el pàrquing aquí a Jorge Manrique i tinc de BCM. I quan surto, ja no és la primera vegada que m'he jugat la vida, perquè he mirat cap a baix, perquè no vingués cap cotxe, i per la dreta em venia un que venia confós perquè es creia que eren de dos carrils de baixada. Simplement és això. Que ho arregleu perquè aquí un dia hi haurà una castanya, però fortíssima. La sortida del pàrquing, de BCM. Gràcies. Bé, a veure si ens deixem alguna cosa, doncs disculpeu, si no intentarem doncs, respondre-us en acabar el Consell aquelles qüestions més de detall que no haguem pogut resoldre ara i si no també prenem nota dels vostres correus per poder ampliar les respostes si s'escau. Hi ha algunes qüestions sobre mobilitat, sobre tractament al barri, sobre zona 30, sobre com es gestiona les marques vials per veure si les marques horitzontals senyalen bé o no la continuïtat dels vials, perquè per exemple allà en la marca horitzontal està molt clar que n'hi ha un gir obligatori però no se'n fa cas. Vale? Exacte, no, tu també dius el de vall, però ella comentava el de dalt de tot. Un moment, intento donar una resposta, si no després les acabem de perfilar el que sigui. Però crec que totes aquestes han d'estar contemplades dins d'aquest treball que l'Associació de Veïns està fent i us ha ofert també de participar-hi, que és en el recull de totes aquestes qüestions que s'han de tenir en compte per un pla integral a la Vall d'Hebron i que a la vegada ens ha de servir també per saber en quines zones són les que s'ha d'actuar i que potser ara no s'actua. Als interiors d'illa d'aquests polígons d'habitatge, com el nostre barri o com més Montbau o altres que tenen la mateixa tipologia de construcció, doncs aquests interiors d'illa generen dubtes sobre qui és la propietat o sobre qui, quan s'ha traslladat aquesta propietat al públic. En el nostre cas, n'hi ha dubtes encara en alguns espais de si és propietat municipal o és propietat privada i sobre qui s'ha de fer càrrec d'aquells parterres, d'aquelles escales, d'aquells passos interiors i, per tant, és molt possible que n'hi hagi dèficits de neteja del que en som conscients. També som molt conscients dels problemes de soroll que genera la ronda, no només la ronda, sinó totes les vies en les que es va a una velocitat excessiva o també on n'hi ha aquests elements que impedeixen la velocitat, també generen soroll. Bueno, no estem tancats a poder veure quines són les solucions a precari que poden establir-se abans de poder tenir una solució definitiva per lo que ha de ser el tractament de la ronda. Insisteixen vostès en que els diguem resposta de cap a on ha d'anar la ronda de dalt. Nosaltres el que els volem dir és que les actuacions que s'han fet fins ara, aquelles que hem iniciat i que acabarem en aquest mandat, no condicionen cap visió de futur sobre les solucions a la ronda.
ronda. Els dos avantprojectes que tenim i que tenim ara ja tots ens permetran en aquest període de temps doncs, poder avaluar quines són les millors sortides, les millors solucions per al futur de la ronda, sabent que tot allò que es pugui fer haurà de ser assumible per la ciutat, és a dir, no només és qüestió de pressupostos, sinó d'execució de l'obra i de com intervenim en l'espai i de quant de temps dura aquesta afectació en tot l'àmbit. Crec que ara tenim temps per davant tots els grups municipals, els veïns i veïnes dels barris, també per veure d'aquests avantprojectes quines són les solucions que ens poden donar doncs, un espai o un acord o un consens més ampli i avançar cap a aquestes. El que s'ha fet fins ara no condiciona cap de les possibles sortides sobre el que és el cobriment de la ronda de dalt. Sobre... El dotacional, sí. El dotacional ha anat sortint en diferents consells de barri. Com sabeu, el dotacional no s'ha aprovat només amb els grups amb els vots del grup municipal de Barcelona en Comú, sinó que ha hagut d'obtenir una majoria suficient en el plenari per poder-se aprovar. En aquest trànsit de les aprovacions es van fer al·legacions per part de veïns i de l'associació de veïns, de les quals s'han tingut en compte parcialment aquestes al·legacions pel que feien a l'assolellament que podia afectar els blocs existents. És a dir, si la construcció podia afectar o no al sol que li toca, a la llum que li toca en aquests habitatges existents. Amb les modificacions, o sigui, amb l'acceptació de part d'aquestes al·legacions, es garanteix que els volums que en el seu dia s'hagin de fer, recordem que ara l'únic que hem fet és el planejament del sol, el que podrà anar-hi o no anar-hi, sinó que quan tinguem el projecte constructiu ja veureu també com aquestes al·legacions s'han tingut en compte perquè no n'hi hagi una afectació sobre l'assolellament als blocs existents i, per tant, continuar endavant després de la seva aprovació definitiva. Jo entenem que vostès ens traslladin aquesta queixa, ha estat traslladada, ha estat recollida, com he dit, n'hi ha hagut al·legacions formals per part de les societats de veïns, per part de diferents veïns també, s'han resolt d'aquesta manera, potser no satisfactòria per tothom, però entenem que sí que en el bé de l'interès públic i per tant aquest punt ja està aprovat per la ciutat. Igualment, si queda algun tema que puguem resoldre'ls personalment, ja sense deixar que tothom pugui anar a casa a fer el sopar o a les feines que haguem de fer. Jo els agraeixo la presència a tots i totes i els veurem en el proper Consell. Moltes gràcies. Doncs gràcies a tots per la vostra assistència, que és molt tard. Merci. Sí, sí.